bona nit a tothom. Benvinguts al debat electoral per a aquestes eleccions el pròxim 28 de maig. Benvinguts a tots i totes que esteu aquí a la Llanterna Teatre Municipal i tothom que ens escolta des de Ràdio Móra d'Ebre, des de la 87.6 de la FM i radiomoradebre.cat. Un debat en què participen els 7 caps de llista de les forces que concorren a les eleccions municipals d'aquí a Móra d'Ebre i tots i totes presents aquí per debatre i explicar tot allò que proposen en els seus programes electorals, el seu full de ruta per convèncer els morencs i morenques de cara a la crida a les urnes. I avui no estic sol aquí, està una persona i veu que els oients la coneixeu bé, està aquí amb nosaltres per moderar conjuntament aquest debat d'avui, el senyor Andreu Prunera. Hola, Andreu. Hola, Albert, ben trobats. Salutacions a tothom que ens acompanya avui al Teatre Municipal de Llanterna, a tothom que ens escolta a través de Ràdio Móra d'Ebre i també als candidats i candidates. Doncs un debat que també compta amb la col·laboració del Col·legi de Periodistes de Catalunya i està aquí amb nosaltres el president de la demarcació d'aquí les Terres de l'Ebre, el senyor Josep Bauvi. Li donem la benvinguda al senyor Bauvi. Bé, bona tarda, bona nit a totes i a tots. Gràcies per invitar una vegada més, per col·laborar una vegada més la demarcació del Col·legi de Periodistes de Terres de l'Ebre. Vull saludar també a l'Andreu i a l'Albert, que són els moderadors, companys periodistes, també a l'Albert Coig, que està aquí d'amagat, i és el tècnic, el suport tècnic, també al Joan Launes, al Jordi Duran, d'aquí dalt de la Ribera d'Ebre, que és el membre de la Junta de Govern de la demarcació de les Terres de l'Ebre, i com no, a les persones que us presenteu el 28 de maig a les eleccions aquí a la capital de la Ribera d'Ebre. Espero i desitjo, m'agradaria que fos un debat tranquil, assossegat, que es pogués explicar tot allò que voleu explicar als morencs i morenques d'aquí de la població, explicar allò que proposeu per als pròxims 4 anys per a la capital de la Ribera d'Ebre. També vull dir que des del Col·legi de Periodistes de Terres de l'Ebre fa més de 20 anys que organitzem aquests debats a les 4 capitals de comarca de les Terres de l'Ebre. A Móra d'Ebre col·laborem, en Ràdio Móra d'Ebre, cert, amb el Joan Launes al capdavant, organitzem a Tortosa, organitzem a Amposta i organitzem a Gandesa. I per a mi és una satisfacció poder estar aquí tal i també anunciar-vos que aquest any el Premi Terres de l'Ebre de Periodisme, que organitzem des de fa 9 anys, farem el seu lliurament, la festa del periodisme, la farem aquí dalt a Móra d'Ebre. En l'alcalde o alcaldessa, qui sigui, no ho sé en qui hem de negociar. Ho farem després de l'estiu, per tant, és un avanç que faig de que des de les Terres de l'Ebre, des de la demarcació de periodistes, des del Col·legi de Periodistes, apostem pel territori. I, per tant, el pròxim premi el farem aquí dalt. Sort a totes i a tots i gràcies. Doncs un cop fetes les presentacions, saludem els candidats i candidates que participen en aquest debat. Aquí a la meva dreta, el senyor Rubén Viarnés, candidat de Junts per Móra d'Ebre. Molt bona tarda. Molt bona tarda. La senyora Marta Montagut, candidata d'Esquerra a Móra d'Ebre. Molt bona tarda, Marta. Bona tarda a tots i a totes. El senyor Jordi Fornós, candidat de Fem Móra Amunt. Molt bona tarda, Jordi. Bona tarda. I el senyor Francesc Launes, candidat del Partit Popular. Molt bona tarda. Bona tarda a tots. Benvinguts. I a la nostra esquerra tenim el senyor Eduard Marc, candidat d'Endavant per Móra, ara Pacte Local. Molt bona tarda. Bona tarda a tots. A la senyora Dolors Gurrera, candidata del PSC a Móra d'Ebre. Molt bona tarda. Bona tarda a tots i totes. I al senyor Josep Líndez, candidat d'Units per Móra, Federació d'Independents de Catalunya. Molt bona tarda. Bona tarda, morencs i morenques. Doncs, donada la benvinguda a tots els candidats i candidates, doncs, primer lloc, adreçarem una pregunta inicial, us explicarem la dinàmica d'aquest debat d'avui. Doncs, primer de tot, com hem dit, una pregunta inicial per a tots els candidats. Les intervencions es faran del grup amb més representació al que en té menys, on cadascú tindrà un minut per respondre. Els preguem que s'ajusten als tempos de cara a un correcte desenvolupament del debat. Després es passarà a un petit segon bloc, en aquest cas el candidat que ha començat
passarà a ser l'últim, i en aquestes dues primeres intervencions no hi haurà dret a rèplica ni contrarèplica. Després d'esta fase introductòria es passarà als tres grans blocs que marcaran el debat d'avui. El primer serà sobre habitatge, seguretat ciutadana i mobilitat. Després tindrem un segon bloc sobre sanitat, serveis socials, gent gran i joventut. Un tercer bloc sobre comerç, indústria i dinamització econòmica, on inclouríem també els coneguts fronts de transició nuclear. I en aquests tres blocs cada candidat tindrà 2 minuts per exposar les seues idees. També hi haurà 1 minut de rèplica i esperem que les contrarèpliques no excedeixin els 30 segons. Demanem als candidats que s'ajustin el màxim possible al temps. I tancarem el debat d'avui amb 1 minut final, on es farà una intervenció de la formació amb menys representació a la que en té més. Aquest serà el funcionament del debat d'avui. Dit això, només queda recordar als presents que volem un debat respectuós, on cadascú respecti el seu torn de paraula, i avisar que tampoc tolerarem faltes de respecte, insults i qualsevol mena de menyspreu cap a cap dels candidats ni candidates, així com cap a cap dels moderadors. També demanar al públic present que tinguin també un total respecte cap a tots ells i elles i que no s'aplaudeixin ni es xiulin a actituds o comentaris que puguin generar situacions problemàtiques i tenses aquí a l'escenari. Tot plegat perquè es pugui realitzar un debat àgil, dinàmic i d'interès per tots i totes. I avisem els candidats i candidates que els moderadors ens reservem el dret de poder tallar o ampliar la intervenció d'algun dels participants en cas que no es compleixin rigorosament amb allò que s'ha estipulat. Doncs moltes gràcies a tots i totes i comencem el debat electoral a Ràdio Móra d'Ebre per a aquestes eleccions municipals del 2023. I comencem doncs amb la pregunta inicial. Els candidats tenen 1 minut per respondre-la. Començarem pel grup més gran i anirem al més petit en representació. En aquest cas, la primera pregunta per la qual tenen 1 minut és la següent. Per què creu que vostè és el millor candidat, el millor alcalde o alcaldessa per Móra d'Ebre, té la millor proposta o el millor equip? Per tant, comencem pel candidat de Junts per Móra d'Ebre, el senyor Rubén Viernes. Molt bé, molt bona tarda a tothom, als assistents i als oients de la ràdio. Per mi la qüestió no és saber qui és el millor alcalde de Móra d'Ebre, els hi explicaré. Compteu que fa ara 4 anys, el 2019, sortíem d'una crisi econòmica provinent des de l'any 2008. Al març del 2020 ens arriba la pandèmia mundial. El 2021, una crisi en la cadena de subministraments, preus del petroli, gas i llum. I el 2022, una guerra a Europa. El que vull dir amb això és que la situació dia rere dia és molt canviant. Amb això, el que és necessari és que els equips estiguin formats, motivats i amb una experiència per posar en marxa aquests projectes. L'equip de Junts per Móra d'Ebre és el millor grup de persones i el que està més ben preparat. Ho som perquè unim experiència i il·lusió, coneixement i ganes d'aprendre, i capacitat i habilitat. El nostre projecte contempla a tots els aspectes de poble, de forma equilibrada i el resultat de molts anys de gestió i de coneixement. Així, l'equip de Junts per Móra d'Ebre i l'equip que encapçalo és la millor forma i per liderar el projecte a Móra d'Ebre. Gràcies, senyor Viernes. Ara té la paraula el candidat d'Endavant per Móra, ara pacte local, el senyor Eduard Marc. En primer lloc, tot i que jo sóc l'alcaldable, comparteixo el lideratge amb la Raquel. Som complementaris i juntament amb la resta de companys de la llista formem un gran equip ben coordinat, on cadascú aporta els seus coneixements i el seu esforç. Soc enginyer i màster en direcció d'organitzacions. Tinc més de 25 anys d'experiència en gestió industrial. I els últims 4 m'he dedicat a preparar-me per a millorar la gestió i els serveis a Móra d'Ebre, per tornar a donar-li vida als carrers. Si estic aquí és perquè estic preparat per ser el vostre alcalde, però sobretot perquè veig que Móra s'està morint. I el meu sentit de la responsabilitat m'ha portat a prendre aquesta decisió. Nosaltres no som polítics, no venem fum. Ens centrarem en atendre els problemes reals de les persones, ens centrarem en les competències municipals, que són les que podem actuar directament, i lluitarem per defensar els interessos del poble davant de les altres administracions, sense lligams, ja que som un partit local. Soc una persona que li agrada estar amb la família, discreta i molt treballadora, i em considero un home de bé. El poder ser el vostre alcalde serà tot un honor i una gran responsabilitat que espero exercir si em doneu la vostra confiança. Moltes gràcies, senyor Marc. Ara té la paraula la candidata d'Esquerra Republicana de Móra d'Ebre, la senyora Marta Montagut.
Bona tarda a tots i a totes. Crec que puc ser l'alcaldessa de Móra d'Ebre perquè estic preparada. Fa més d'un any que m'estic formant, escoltant i projectant per a fer aquest acte tan gran de generositat. Soc resolutiva, positivament tossuda, sé liderar i treballar en equip i vull estar al servei dels meus veïns i veïnes per a millorar les seves vides i cuidar-los. Crec fermament en la nostra gent i en el nostre territori. Encapçalo un projecte per a transformar el meu estimat poble. Volem que ens feu confiança. M'acompanya un gran equip, amb gent molt preparada, treballadora, valenta i molt morenca, que venim de l'associacionisme, de trepitjar molt carrer i conèixer els punts forts i les necessitats del nostre poble. Que la força de l'aigua del riu, del nostre aire i l'estima per la nostra terra ens doni aquesta oportunitat per a seguir compartint, treballant, aprenent, coneixent i millorant el nostre Móra d'Ebre. Que afortunada que sóc, perquè sé que Móra té futur i està en les nostres i vostres mans. Moltes gràcies, senyora Montagut. Ara en té la paraula la candidata del PSC de Móra d'Ebre, la senyora Dolors Gurrera. Sí, bueno, volia dir que crec fermament que la política municipal és la principal eina que tenim per estar al costat de dels veïns i veïnes, escoltar-los i fer-nos càrrec dels problemes i els reptes col·lectius i poder oferir solucions. El municipalisme per a mi és un servei públic que cal exercir amb molta humilitat i responsabilitat i ser imparcial i servir per igual a tothom sense distincions ni exclusions. També penso que és una feina d'equip, de treball de tots els regidors i regidores que formaran l'equip de govern, que no hi ha lloc per personalismes ni autoritarismes i que el que sigui al capdavant del consistori ha de ser un més d'aquest equip. Amb més responsabilitat, segurament, però ha d'estar al costat de la gent, saber escoltar i dialogar amb el màxim de respecte. Moltes gràcies, senyora Dolors Gurrera. Ara té la paraula el candidat de Fem Móra Amunt, el senyor Jordi Fornós. Bé, bona tarda a tots i a totes. I creiem que des de Fem Móra és la candidatura del canvi perquè no venim ni venim a viure de la política. Venim a sumar i a construir una Móra d'Ebre molt millor. Som un equip que escolta i busca solucions als problemes i les preocupacions i estem capacitats per entomar els reptes que hem d'afrontar. I el més important, perquè tenim un projecte realista i sòlid que va iniciar-se fa 4 anys des de l'assemblearisme, des del poble, i que es basa en els principis d'igualtat i de democràcia. Creiem en la força del poble, com a motor de decisió, com a engranatge clau en el canvi. I nosaltres, què us oferim? Doncs us oferim planificació estratègica per una Móra d'Ebre referent a nivell territorial, on tothom pugui sentir-se com a casa, amb oportunitats de desenvolupament personal i professional. Us oferim també una presa de decisions amb criteris tècnics, allunyats dels posicionaments polítics que certen rèdits partidistes. Us oferim una comunicació clara i amb transparència en la gestió pública. I també, per acabar, relacions efectives i pròximes, mostrant-nos accessibles i disponibles per escoltar-vos de manera activa les preocupacions de tothom. Som honestos i treballem en equip amb tots els veïns i veïnes per aconseguir una Móra d'Ebre que volem. Moltes gràcies, senyor Fornós. Ara té la paraula el candidat del Partit Popular de Móra d'Ebre, el senyor Francesc Launes. Bona nit a tots. Vull, primer que res, donar la rebona a tot el públic assistent i moltes gràcies per la seva assistència. D'altra banda, com no pot ser d'una altra manera, agrair a tots els participants aquí amb el debat, que són caps de llista, perquè s'hagin presentat, per el qual vol dir que tenen algo que dir pel poble i algo que oferir. Tenir algo que oferir no vol dir que es pugui arribar a terme. Creiem que sí que hi ha molta gent jove, amb molta empenta, molta decisió, moltes idees noves, que poden arribar a terme i poden ser unes grans idees, per què no? Però al costat de, sempre al costat d'experiència, una edat que ens porta una serenor i una proximitat al poble i ser gent del poble i coneguda al poble. Creiem que podem liderar aquesta alcaldia amb un gran equip que tenim, més aviat de tècnics que de polítics, i creiem que la podem liderar sense pensar en cap color, pensant en les persones.
i properament a les persones. Aquí al poble parlem de gent, no parlem de colors. Sí que és, malauradament, i no estic d'acord, sempre hi ha d'haver una porta en picar més amunt perquè convé. En determinats moments, a l'àmbit estatal o a l'àmbit autonòmic. Per tant, creiem en Mora i creiem que podem ser un referent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Launes. Ara, per acabat, la paraula al candidat de Units per Mora, el senyor Josep Líndez. Bona tarda, morencs i morenques. Crec que puc ser un bon alcalde perquè sempre he defensat el dèbil i lluito fins al final, no em fa por res, perquè crec que primer són les persones, no la foto en els polítics. Lluitaré per la dignitat de les persones, lluitaré per a recuperar la capitalitat del poble, on érem l'enveja sana de les Terres de l'Ebre i del Camp de Tarragona. Per això em presento per alcalde. Vull saber què ha passat aquests anys amb aquesta gestió de govern i vull saber què ha passat aquests últims 4 anys. Vull saber per què s'ha perdut tantes coses. S'ha perdut el programa Altebrat, la Seguretat Social, l'INEM, les competències de sanitat, transport, ensenyament i l'edifici de la Tomaquera. Obrirem les portes, no picarem a les portes, les obrirem de part en part. Per saber el que ha passat, tindrem que escoltar-nos a Madrid, a Barcelona, Tarragona, Tortosa i a la Unió Europea i ens hem de donar solucions. Treballarem i lluitarem i farem tot el possible per recuperar totes les competències que s'han perdut a Mora. Doncs un cop escoltades les opinions de tots i totes les candidates de Mora d'Ebre, aquest motius perquè creuen que serien el millor alcalde o alcaldessa de Mora d'Ebre, passarem a un segon bloc, com hem dit. El senyor Rubén Viernes, que ha sigut la primera persona que ha parlat, passarà ara a ser l'última i ara aquest bloc l'encetarà el senyor Eduard Marc, candidat d'Endavant per Mora d'Ebre. La pregunta del bloc que encetarem ara mateix és que facin tots ells un resum, un petit repàs en aquest programa electoral on identificaran els principals eixos que porten en el seu programa per a aquestes eleccions. Doncs senyor Marc, quan vulgui, pot explicar-ho. Recordem, té 2 minuts, esperem que siguin tothom breus. Gràcies. Gràcies. El nostre programa es basa en les competències municipals, que són en les quals podrem actuar de forma directa des del municipi, esdevenint així la nostra responsabilitat. Però com no pot ser d'una altra manera, també demanarem i lluitarem com ningú per defensar els interessos del nostre poble de cara a la resta d'administracions, el millor per l'hospital i el CAP, l'heliport, l'educació i les carreteres. Ens acollirem a programes i subvencions que siguin d'interès promogudes per la Diputació, el Consell Comarcal o qualsevol altra entitat, tenint sempre present el bé comú. El nostre tarannà és conciliador. Allargarem la mà a tots els regidors de totes les forces polítiques, així com tota la ciutadania, per tal de promoure projectes clau de consens o, com a mínim, amb el màxim suport possible, duradors i ben planificats, amb objectius clars i amb la intervenció directa de les parts implicades. Nosaltres pensem en el bé del poble i creiem que sumant esforços podem multiplicar resultats. Escoltar, parlar, proposar, consensuar i actuar. Som gent de bé. Som conscients que a les eleccions municipals l'important són les persones a qui votar. El nostre programa es basa en l'honradesa, en l'esforç, la professionalitat, la transparència i la passió, però sobretot en el sentit comú. Com a primer punt, serà necessari saber on estem i en aquesta direcció realitzarem una auditoria quan entrem a governar per establir amb exactitud l'estat dels comptes municipals i les obligacions contretes, així com en quina fase estan i quins serveis delegats o subcontractats hi ha. Ens centrarem en el que és el programa en si en 2 àmbits. Millor gestió i serveis, on podem destacar un parell de propostes, la baixada d'impostos optimitzant la gestió i els serveis i canal obert directe a l'Ajuntament per a queixes i propostes. En aquest sentit, l'alcalde obrirà un dia a la setmana les portes de l'Ajuntament per a rebre tothom que vulgui expressar una queixa, realitzar una petició o presentar un problema. Hem de recuperar el contacte humà que teníem fa molts anys, ja que parlant la gent s'entén. L'altre eix seria més vida, on podem destacar. Fomentarem i recuperarem les tradicions del nostre poble. Senyor Marc, anem acabant, sisplau. Que ens uneixen com a societat. Augmentarem les activitats d'oci, cultura i participació ciutadana en els diferents espais que disposem al poble. Crearem moltes més opcions mitjançant el disseny i implementació del Pla de Desenvolupament Mora Viva.
Moltes gràcies, senyor Marc. Gràcies. Ara és el torn de la candidata d'Esquerra Republicana per Móra d'Ebre, Marta Montagut. Nosaltres el programa l'hem desenvolupat a partir de tres eixos que pensem que són la base per a poder millorar el nostre poble. Els hem estat explicant pels nostres carrers i barris. El 12 de març us vam presentar l'eix 3, Història i Identitat Morenca, a través de la importància del treball del nostre associacionisme, amb la divulgació i coneixença del nostre patrimoni històric i la nostra memòria, dinamitzant i cuidant el nostre barri antic. Ens vam traslladar davant del riu per a parlar-li i per a comprometre'ns en la seva cura, per a viure'l i gaudir-lo al màxim. Per últim, a la plaça de Baix, vam parlar de potenciar el turisme sostenible, cultural i de natura. El 27 d'abril vam presentar la nostra candidatura al Passeig del Pont, acompanyats d'una muleta i un guió identificant cada part d'aquesta amb la nostra candidatura. Il·lusió, compromís i força per la nostra gent i pel nostre territori. El 29 d'abril ens vam trobar a la porta del teatre per explicar l'eix 2, Donem-li vida al poble. Vam parlar de l'urbanisme, zones verdes i indústria. Davant de la biblioteca vam parlar que potenciarem i organitzarem la nostra cultura, fires i esport. A la plaça Edal vam parlar del món rural, que volem protegir, assessorar i fer que creixi. Creiem en els nostres productes, en la nostra terra i en la gent que ha decidit treballar-la. Estem al vostre costat. També de la importància del comerç local i promoure oci per al jovent. Al parlar d'indústria vam creure necessari el 3 de maig fer una xerrada informativa del Fons de Transició Nuclear, parlant de l'estratègia local, comarcal i de territori. Som nosaltres que hem crescut amb aquestes centrals al costat i som els que hem de rebre aquest impacte econòmic en forma de projecte de progrés i generant llocs de treball de qualitat a la nostra comarca. Aquest passat 10 de maig vam explicar l'EJU, les persones primer, parlant de la salut i del benestar. Farem un nou CAP per a recuperar els serveis perduts, l'educació 360, treballarem per la seguretat, farem un pla local d'ocupació i la transició verda, que implica també el compromís de les persones per a tindre un entorn més sostenible i poder estalviar-nos diners en les factures. Agrair l'esforç a tota la gent que creu en nosaltres, que ens acompanya, que comparteix somriures i mirades de complicitat. Volem que encara s'hi sumi més gent, perquè Móra té futur i està en les nostres i vostres mans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Montagut. I ara li donem pas a la candidata del Partit Socialista aquí a Móra d'Ebre, la senyora Dolors Gurrera. Bé, nosaltres presentem un programa que creiem realista, amb visió de futur, i atén a les necessitats de les persones. Senyora Gurrera, aprovis el micro, sisplau. Sí. Un programa per encaminar-nos cap a un poble més pròsper, més sostenible, accessible i participatiu. En primer lloc, un bloc de propostes van dirigides a crear noves oportunitats econòmiques i laborals i a traure inversions que generin valor afegit a les empreses i indústries del municipi. Creiem necessari invertir en els sectors que aportin innovació tecnològica i sostenibilitat. També cal garantir la continuïtat de les empreses i sectors productius locals que ja generen activitat econòmica. Un segon apartat del nostre programa són les propostes per millorar els espais públics, llocs de trobada i socialització que han de comptar amb totes les garanties de seguretat, accessibilitat, neteja, amb més arbrat, zones enjardinades i zones d'ombra per poder afrontar el canvi climàtic. També creiem necessari actuar amb mesures d'atenció al medi ambient per augmentar el reciclatge i fomentar l'estalvi energètic, fent un ús responsable de la llum i de l'aigua. I un tercer bloc de les nostres propostes van dirigides als serveis a les persones i de manteniment del nostre estat del benestar, i garantir el nostre dret d'accés als serveis públics. Cal reclamar una sanitat pública digna i eficient i ser actius a la promoció de la salut. Hem de garantir uns centres educatius de qualitat i inclusius i facilitar l'accés a l'educació a tothom a qualsevol edat. Hem de potenciar l'esport com a una eina fonamental pel desenvolupament personal que millora la salut, la integració social i la igualtat. També fem una especial atenció a les polítiques d'igualtat, necessàries per contrarrestar les desigualtats econòmiques, socials i de gènere, amb actuacions que potenciïn la llibertat i l'autonomia de les persones. Per últim, les mesures per garantir l'accés a la informació pública i per una administració més transparent i rigorosa a la gestió dels diners públics. Cal que tothom pugui saber com i en què es gasten els seus diners. Moltes gràcies, senyora Gurrera. I ara és el torn i la paraula la té el candidat de Fem Móra Amunt, el senyor Jordi Fornós.
Molt bé, moltes gràcies, Albert. Doncs des de Fem Móra aportem una perspectiva social, no?, que vetlla pels interessos dels morencs i no pas pels interessos partidistes. No? El nostre programa és un projecte transformador que es parteix d'una diagnosi compartida de la situació actual de Móra d'Ebre. No? Durant els últims 10 anys, la nostra comarca ha perdut un gairebé el 10% de la població. La globalització de l'economia, el canvi climàtic, la crisi mundial de recursos estan posant de relleu la necessitat de tornar a posar en valor les economies de proximitat, per ser menys dependents de dinàmiques que a nivell local se'ns escapen. En aquest context, Móra d'Ebre ha d'actuar com a pol econòmic de referència al nostre territori, que, evidentment, és rural, i implementar una estratègia de desenvolupament local que garantisca la vida i la qualitat de tots nosaltres, però també dels nostres fills, filles, netes, àvies i avis. És per tot això que nosaltres hem preparat i proposem 15 eixos d'actuació que són prioritaris basats en l'agenda rural per fomentar el desenvolupament socioeconòmic, la diversificació econòmica, el benestar social, la protecció de la natura, la cooperació i la interconnexió amb les àrees urbanes. El nostre projecte és realista i posa la salut de les persones i del territori al centre. És per tot això que ara us en nomenaré unes quantes, no? I apostem per una educació arrelada al territori, creant projectes educatius que donin a conèixer els valors paisatgístics, ambientals, socials, econòmics del nostre poble i de la nostra estimada Terres de l'Ebre, per tal que els joves tinguin oportunitats i vegin oportunitats també de desenvolupament a casa seva, a casa nostra. Apostem per la conservació de la biodiversitat i la recuperació d'ecosistemes dels nostres paratges naturals, com la Picosa i les Illes de l'Ebre. I en aquest context volem impulsar la valorització del paratge de la Picosa com a espai natural d'interès nacional, per desenvolupar accions de conservació, però també de descoberta del patrimoni natural a través d'activitats d'ecoturisme i d'educació ambiental. Volem una Móra d'Ebre autosuficientment energètica, impulsant mesures d'estalvi energètic i fomentant la creació de comunitats energètiques locals per tal de reduir la dependència de les grans companyies elèctriques. Perdona, senyor Fornes, anem acabant, sisplau. Sí. I volem que es valori l'espai agrari i es potenciï el producte local i també volem una capital que aposti per l'ecoturisme. Moltes gràcies, senyor Fornes. I ara és el torn del candidat del Partit Popular aquí a Móra d'Ebre, el senyor Francesc Launes. Bones, moltes gràcies. Bueno, aquí tots fem la carta als Reis i podem coincidir amb moltes coses perquè qui ha fet els deures més o menys sap el que hi ha. Com veieu, no és el mateix dir el que penses que pensar el que dius per agradar. Jo normalment dic el que penso i em puc equivocar. Volem una Móra d'Ebre neta, cuidada, il·luminada, segura, familiar, comercial i agrícola, industrial en el que calgui, comunicada i cívica, sostenible, com ho diu, oberta, i això d'obert vol dir obert a totes les ètnies, a totes les orientacions sexuals, tant per homes com per dones. Volem rebaixar la pressió fiscal perquè creem almenys inclús el nucli antic, que està molt, molt deixat, inclús el nucli antic, treballar la pressió fiscal seria un gran què, i les oportunitats de fer obres, per exemple, en els permisos d'obres. Volem un CAP i un hospital en tots els serveis i volem una lluita contra l'incivisme, així com uns espais d'oci per la gent jove i la gent gran. Este seria el resum i la carta als Reis del Partit Popular. D'altra mena, estirem al costat de tots els que vulguin i proposin algo coherent pel poble, independentment de qualsevol entitat política. La política es deixa pels polítics. Sí que és bo, com he dit abans, tenir una porta en picar, però aquí estem tots al poble i pel poble, i per la gent del poble. Creiem tots en Móra. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Launes. I ara anem amb el candidat d'Units per Móra FIC, el senyor Josep Blindez. Bueno, nosaltres, primer que tot, som els únics municipalistes de verdaders. Nosaltres, perdona, portem... Blindez, nosaltres som els verdaders municipalistes que hi ha aquí, en aquests moments. Nosaltres no depenem de Madrid, ni de Barcelona, ni de Tarragona, ni de Tortosa. Nosaltres sí que som verdaderament municipalistes, els altres no. El nostre programa ve a servir a les persones i al poble. Defensarem el programa Altebrat,
Ho repeteixo, som els únics que defensarem el programa Altebrat. Els demés les han deixat morir. Suprimem l'impost d'increment dels valors dels terrenys urbans, perquè trobem que és indigne que quan se mori ton pare o se mori ta mare, un ajuntament te cobri aquest impost que els teus pares han pagat. Això és indigne que faci un ajuntament. Hi ha molts ajuntaments de Catalunya que no cobren aquest impost. Baixarem l'IBI, un IBI que es va pujar en unes manifestacions que van fer molta gent, en aquell moment que no estàvem en política, però que trobàvem que era una cosa que no es feia bé, perquè Móra d'Ebre s'estava morint i, sin embargo, ens pujaven l'IBI. I s'ha demostrat que Móra s'ha mort. Nosaltres lo baixarem. Farem viviendes socials amb lloguers reduïts. Recuperarem el servei de transport municipal, que ara diuen que no és rentable. I, sin embargo, el Consell Comarcal té 3 autobusos que estaven ficats, que va donar a NAP, per aportar la gent gran a les residències i als centres de dia, i estan allà aparcats morint-se a González Inte, on estaven les antigues, que està ara l'Ajuntament, que fa servir. Això no pot ser de cap manera. Recuperarem també i pactarem amb el Departament d'Ensenyament per la implantació de nous cicles de formació professional reals per lo que tenim aquí de les empreses i a la comarca i al poble. Tenim que fer programes per fer curtidors de pell perquè treballin a Morapiel. I farem una escola industrial per donar servei a la central nuclear, perquè hi haguin soldadors, ajustadors, tuberos, com havia abans a Flix, una escola industrial que formava joves i formaven un ofici, i ara tenim aquesta gent tirada pels carrers. I això no pot ser. Tothom no és bo per estudiar, però tothom pot ser un gran professional. I és honrat ser un gran professional i tindre una professió. Té digna com a persona. Fomentarem l'oci diur i nocturn dels jovens, amb concerts, activitats esportives, trobades culturals, habilitant espais per a ells. Acabant, sisplau. Vale. Millorarem les actuals estructures esportives, handball, atletisme, exigirem la instauració del jutjat de primera instància, donarem cobertura als serveis socials, ampliant els seus horaris amb més dies a la setmana per garantir el benestar de les persones més vulnerables, defensarem la permanència de l'Hospital de Móra, lluitarem per la implantació d'unitats amb patologies greus, com malalts oncològics, renals, entre altres, ja que és un calvari que s'hagi de desplaçar altres... Tindrà temps durant el debat, senyor Líndez? Vale. Doncs ja està. Moltes gràcies, senyor Líndez. Doncs tancarem aquest bloc amb el senyor Rubén Villarnés, candidat de Junts per Móra d'Ebre. Molt bé. Mire, les nostres propostes estan basades en 9 eixos. 9 eixos que farem arribar al programa electoral a tots els veïns i veïnes. Però ara vull parlar de reptes, que crec que són els principals problemes del futur. El primer repte és el jovent. El jovent l'hem d'escoltar, l'hem d'implicar i l'hem d'integrar en totes les propostes que presentem. Ells estan preocupats per l'educació i l'habitatge i que els ha de permetre viure, treballar i crear una família al poble. Això és el més important. Miren, el segon repte, el canvi climàtic i l'economia sostenible, que va molt lligada amb el jovent. Hem de canviar aquesta tendència. La nova economia ha d'estar basada en el coneixement i en el talent, en el turisme i la gestió sostenible del territori. No podem sobreexplotar més els espais naturals. El tercer repte, la bellesa. La gent gran cada vegada està més sola. Cada cop hi haurà més gent gran. Aquesta gent gran necessita un comerç de proximitat fort, uns serveis sanitaris potents i una xarxa de suport sòlida. Hem de minimitzar la vulnerabilitat dels nostres grans. El quart repte, gestió pública. Aquest aspecte econòmic de l'Ajuntament hi hem de potenciar la transparència, així com la participació dels veïns en totes les propostes i donar rendiment dels comptes. I el cinquè repte, la capitalitat. Sovint s'ha vist menyspreada des d'altres administracions. Es defineix com a prestació i millora d'aquests serveis comarcals de la Generalitat i del Govern d'Espanya. Podríem parlar de l'hospital i dels fons de transició nuclear. 5 punts i 5 reptes de futur. Moltes gràcies, senyor Villarnés. Anem ja amb el primer bloc del debat. Versa sobre habitatge, seguretat ciutadana i mobilitat. Demanem una primera intervenció a cada candidat. Com a màxim 2 minuts, irem ara escrupulosos amb el temps per poder obrir després una sessió de debat obert on rèpliques i contrarèpliques. Esperem que no s'excedeixin a 1 minut. Serem això molt escrupulosos amb el temps perquè volem dinamitzar al màxim el debat. La primera intervenció és, en aquest cas, per la candidata d'Esquerra Republicana a Móra d'Ebre, la senyora Marta Montagut. Recordem temes, propostes sobre habitatge, seguretat ciutadana i mobilitat.
Moltes gràcies. Mora té futur i està en les nostres i vostres mans. Futur amb habitatge. Impulsarem bonificacions per obres de rehabilitació. Elaborarem un pla local d'habitatge amb una nova ordenança municipal més sostenible i activa, fent inventari dels edificis buits i mig construïts per poder fer habitatge social. Assegurarem el 3% d'habitatge adaptat. Promocionarem l'habitatge jove, que permeti revitalitzar Mora d'Ebre. Facilitarem la connexió entre llogaters i propietaris, creant el projecte Xarxa d'Habitatge. Futur amb seguretat. Acabarem amb les zones fosques. Farem vigilància activa en els esdeveniments. Detectarem i lluitarem contra la violència masclista. Farem formacions en feminisme, igualtat i comunicació no violenta. Actualitzarem el Pla de Protecció Civil i d'Emergència i crearem una agrupació de defensa forestal. Revisarem el mobiliari urbà. Per exemple, ens preocupa l'estat de l'actual font de la plaça Sant Roc. Actualment es troba en condicions de gran inseguretat i insalubretat. Futur amb igualtat. Establirem indicadors de gènere per assegurar-nos que les polítiques públiques de Mora d'Ebre treballen per la igualtat i la no discriminació per motius de gènere, sexe o origen. Futur amb accessibilitat i mobilitat. Senyalitzarem i adaptarem tots els espais municipals per fer-los accessibles a tothom, amb un pla municipal d'accessibilitat. Revisarem els espais amb angle mort, adequant-los a miralls que permetin una major visibilitat. Revisarem que les senyalitzacions siguin visibles i clares. Enjardinarem els espais peatonals, condicionant zones fresques i amb ombres. Millorarem el servei de transport públic urbà actual. El dignificarem i l'adaptarem a les necessitats de la gent. No ens podem permetre perdre cap servei que ja teníem. Il·luminarem zones adequant-nos a la nova realitat creixent del poble. Per exemple, el camí de Garcia a l'alçada de la Obadera. Mora té futur i està en les nostres i vostres mans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Montagut. Ara té la paraula la candidata del Partit Socialista de Catalunya, la senyora Dolors Gurrera. Bé, començaré per la mobilitat, perquè considerem que hem de tenir carreteres segures. Per això creiem necessari el desdoblament de la C-12, la C-44 i la Nacional 420, i un servei ferroviari eficaç i modern. Ens preocupa el futur del servei de l'autobús, la línia urbana i cap a l'estació de tren, i lamentem la pèrdua d'horaris de la Rúbia i esperem que aviat s'adequi de nou a les necessitats amb tots els horaris dels trens. Vetllarem per mantenir aquests serveis. Hem d'adequar l'accés també a la Nacional 420 de dins de la població cap a Gandesa, així com la construcció d'un pas de connexió entre la zona residencial i el polígon industrial. En quant a la seguretat ciutadana, és important per garantir l'ús dels espais públics a totes les persones en condicions d'igualtat. Per nosaltres ha de ser integral i preventiva, tenint en compte la seguretat vial, seguretat als comerços durant períodes de més activitat, seguretat a les nits, durant les activitats d'oci, a les festes, i preventiva amb més il·luminació, evitant punts foscos, posant a disposició punts liles durant els actes festius, coordinant les forces de seguretat local i els voluntaris de protecció civil amb els Mossos i establint protocols i formació continuada als agents municipals per detectar o preveure situacions violentes de delictes o agressions. Referent a l'habitatge, cal continuar bonificant les rehabilitacions, tant de façanes i cobertes, com de l'interior a persones grans que els calgui modificar-lo per adaptar-lo a les seves necessitats. També seguirem bonificant les instal·lacions de plaques solars. Moltes gràcies, senyora Dolors Gurrera. Té ara la paraula el candidat de Fem Mora Amunt, el senyor Jordi Fornós. En el context del preu de l'habitatge a l'alça i la baixa oferta d'habitatges en lloguer, necessitem l'habitatge social per a joves i persones vulnerables. Ja fa una dècada que sabem que a Mora d'Ebre hi ha desenes d'habitatges en mans de filials immobiliàries, bancs i fons voltor, però poc s'ha fet al respecte per aconseguir oferir aquests habitatges a preu social o per joves. Volem retenir el jove o el talent jove i el preu de l'habitatge és un factor per nosaltres determinant. Amb l'eix de la seguretat ciutadana, apostem per proporcionar tots els recursos i mitjans necessaris a la Guàrdia Municipal per tal de que segueixin prestant un servei de seguretat òptima a la població, a la nostra població, i fer-la molt més propera. I al mateix temps volem dotar-los de suficient autonomia i capacitat de decisió, allunyant-nos de les dinàmiques polítiques. A mobilitat, volem una Mora bonica, caminable i accessible, i al mateix temps volem connectar-la de manera adequada amb els principals centres urbans,
del nostre entorn amb el transport públic interurbà competitiu. A més, cal construir una sortida i una entrada des de la Nacional 420 de l'estació d'autobusos per reduir el trànsit de vehicles pesats pel centre de la població. Reconnectar les dues mores amb unes vorenes dignes que al mateix temps incrementi l'atractivitat del recorregut del nostre estimat pont. Cal un poble net i endreçat. Per nosaltres és fonamental tenir totes les voreres i tots els carrers que siguin transitables. Moltes gràcies, senyor Fornós. Ara té la paraula el candidat del Partit Popular, el senyor Francesc Launes. Bueno, bona nit. Com he dit abans, coincidiríem moltes coses amb els candidats. Està clar que una mora sostenible és agradable per tots, una mora habitable també. L'excés, com ha fet aquí esmena un de nosaltres, l'excés d'impostos, això es deu a una modificació de l'IBI, si no mal no recordo, l'any 2008, en quan hi havia un bom immobiliari, que tenim els IBIs de la població dels més alts, de la part més alta. Això és un hàndicap. Tenen raó també amb el tema d'habitatge per la gent jove. La gent jove, per accedir a un habitatge, ja sigui de lloguer, amb els preus que hi ha, o ja sigui de compra, els és molt difícil. Quedes al poble, encara pot ser més, perquè ara al poble s'han de crear oportunitats i llocs de treball. Llocs de treball vol dir indústria, agricultura, zones on es puguin desenvolupar. Actualment, que ho sàpigui, no hi ha cap polígono preparat per instal·lar ja una empresa que vingui. No n'hi ha cap. Jo crec que tenim mancances. Les comunicacions. Com vaig sentir en un debat amb el senyor Rubén, sembla ser que el desenvolupament de la Nacional 340 i tal està en marxa i tal. Necessitem estar comunicats. Les sortides de mora, com han dit abans alguns dels companys, també manquen d'estar a la direcció Gandesa almenys i tota la zona de baix. No ho tenim. És que pràcticament no és factible. Sí que hi ha unes grans rotondes, tenim unes grans lletres, però això no ens porta a entrar bé a la Nacional. Anem acabant ja, senyora Launes? Sí? Sí, anem acabant. Sí, en part de la seguretat crec que sí, que s'ha de dotar de les eines necessàries a tota la Guàrdia Municipal, en conjunt amb els Mossos d'Esquadra i en conjunt amb la seguretat ciutadana, només. Doncs moltes gràcies, senyor Launes. Té la paraula el senyor Josep Líndez, el candidat d'Units per Mora. Com he dit abans, nosaltres baixarem l'IBI. No pot ser que aquest IBI sigui tan alt aquí en este poble. I després també a la gent que vol fer poble, com jo, que vaig anar a viure a Mora, al poble, al carrer Barca. M'hagués fet molta il·lusió anar a viure al poble, al carrer que vaig néixer, que era el Passeig de l'Ebre, perquè jo porto l'ADN al riu, jo el porto al riu, perquè soc morenc i morenca, i la porto fins a la mèdula i m'estimo molt Mora. I això, demanar que la gent que construïsi allí no pagui IBI, i per almenys durant un temps, i per almenys l'impost de construcció que no el pagui, fer alguna cosa per aquesta gent, i així tots els solars que cauen per almenys estaran habitats. Demanarem al Ministeri de Defensa la donació del quartel de la Guàrdia Civil per la construcció de vivenda i lloguer social. Està allí mort i no s'ha fet mai res. No podem permetre que acabi allò i sigui un perill, que està sent un perill. Després creiem que les cases caigudes es pot pactar en Incasòl per fer més viviendes socials per als joves, i així no hauran de tindre aquesta despesa de diners. Seguretat ciutadana. Hem de legalitzar els guals permanents i la retirada dels caducats. No sé què passa a Mora d'Ebre amb els guals. Sembla que passi com la zona blava. Se multa segons aquí, se fa el que fa, no sé on van aquests diners. S'ha de saber. Necessitem un poble segur, clar, d'ocupes, de tot. A la nit, als concerts, s'ha de preparar a les empreses de seguretat per fer un protocol ràpid amb els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Urbana i demés. Però jo també us diré una cosa, jo he treballat a la policia local de Mora i sé el mamoneo que hi ha. A qui es pot multar i a qui no es pot multar. I quin negoci es pot estar obert i quin no. O sigui que parlem ni molt d'això. Necessitem un poble segur, clar, ja ho sabem això. I després la mobilitat Mora-Bus. Pactarem en el Departament de Transport de la Generalitat de Catalunya d'una vegada ja, per totes, el programa que havia abans en el programa Altebrat.
d'ensenyament. Els estudiants podien anar a estudiar a Falset o a Gandesa i no costava estos preus que costa. Costa anem més acabant, anar a estudiar allí que aquí. Nosaltres som mitja distància, no rodalies. Estem abandonats pel govern de la Generalitat. Recordeu-se, som mitja distància, no rodalies Generalitat. Moltes gràcies, senyor Líndez. Ara té la paraula el candidat de Junts per Mora, el senyor Rubén Viernes. Moltes gràcies. Bé, nosaltres les propostes que portarem sobre habitatge, seguretat ciutadana i mobilitat es resumiran en unes quantes. En aquest cas, arribarem a un acord a l'Incasòl perquè adquirixi part dels edificis finalitzats i no comercialitzats del poble i que es posi a disposició dels joves i als col·lectius vulnerables. De fet, ja ens hem reunit aquesta setmana passada i ja vam ficar damunt de la taula. Ja hi ha un estudi de tots els edificis a Mora que no estan finalitzats i no estan comercialitzats. Redefinirem voreres i sentits de circulació al carril bici. On ho farem? Pues ho farem a dues urbanitzacions, a l'urbanització Verdaguera i a l'urbanització del Cardona, on incorporarem aquests carrils bici perquè promocionarem l'ús de la bicicleta. Farem campanyes de sensibilització de l'ordenança de civisme amb persones del poble, que vagin i que ensenyin i que expliquin. Continuarem potenciant el cos de les guàrdies municipals i treballarem amb la col·laboració dels Mossos per fer una Mora una vila encara més segura. De fet, ens reunim trimestralment amb Mossos i Guàrdia Municipal per continuar i per mirar el tema de la seguretat. Continuarem fent front a la violència contra les dones, potenciant campanyes de formalització als més joves i de la sensibilització a tota la població mitjançant la presència de punts lila, que ja hem estat a totes les festes que hem organitzat des de l'Ajuntament i hem incorporat els punts lila. També finalitzarem la façana fluvial entre l'Obadera i l'Illa Saurí, incorporarem un pas volat entre la plaça de Baix i el carrer de la Barca i acabarem els espais de l'Illa Saurí. Continuarem actuant en la millora de l'accessibilitat per totes les persones amb diversitat funcional, ho hem anat fent durant aquests darrers anys, per totes les zones de Mora d'Ebre. I sí que és veritat que potser m'agradaria aprofitar amb el tema d'interpolar alguna cosa. El senyor Líndez, el tema de l'IBI, jo li explicaré. El 2013, vam reduir impostos, un 5% l'IBI i un 10% la brossa. I el 2019 el van pujar, un 8,5% i un 13%. Sí. Això és, en 10 anys, sap què representa? Un 3,5% l'IBI i un 4% la brossa. En 10 anys han pujat un 3,5% i un 4%. Vaig acabant, senyor Viernes. Sí. L'IPC, saps quan ha sigut d'aquests 10 anys? Un 21%. Només dir-li això. Per tant, el tema de l'IBI... I el tema dels impostos és així. Tenim després un torn de debat. Ara acabem amb la intervenció del candidat de Endavant per Mora, el senyor Eduard Marc. Sí, gràcies. En la nostra posició, l'habitatge de lloguer és un dels grans problemes que tenim al poble. Per un costat hi ha molta demanda i per l'altre poca oferta. La realitat és que també existeix un gran parc de pisos buits, propietat de bancs, fons d'inversió i d'altres. En aquest sentit, la nostra proposta és vehicular acords amb els tenidors, bancs, fons d'inversió, de forma que es faciliti l'enteniment. Fomentarem un parc de lloguer social, és necessari, amb els grups d'interès afectats. D'altra banda, incentivarem la rehabilitació estructural d'habitatges en mal estat amb beneficis fiscals. Informarem a tota la població de les subvencions existents dels que es puguin beneficiar, convocades per l'Ajuntament o altres ens, com Consell Comarcal, Diputació, Generalitat, Govern d'Espanya. Tothom ha d'estar informat. El casc antic, on hi ha molts problemes en diferents àmbits en aquesta zona, realitzarem en aquest apartat un estudi integral professional per adequar espais i aportar solucions estructurals d'acord amb els veïns. Pel que fa a la seguretat, creiem que disposem de bons professionals i ens agradaria apropar-los encara més a la gent, planificant mesures preventives més efectives i dotant-los de mitjans necessaris per garantir i reforçar la seguretat ciutadana a tot el poble i a les finques rústiques. En aquest sentit, fomentarem la convivència en un entorn segur. I arribem a l'apartat de la mobilitat. No dir-li res que no se sàpigui. Un morabús ha desaparegut. Per tant, ja no tenim autobusos municipals. La històrica Rúbia, com estava concebuda, entre d'altres. Una empresa privada ha reduït els serveis i ha augmentat els preus. Deien que morabús era deficitària. Clar, un servei públic és un bé comú i sense ànim de lucre. És normal que sigui deficitària. No podem perdre aquests serveis. Per finalitzar l'apartat de mobilitat, destacar que quan governarem asfaltarem els carrers del nostre poble i arranjarem els camins amb una planificació ordenada, any a any. En definitiva, cal una millor gestió dels nostres impostos,
Recordem que el pressupost de l'Ajuntament es nodreix dels nostres impostos i una millor planificació en cada àmbit. Per finalitzar, realitzarem un pla específic barreres arquitectòniques per a facilitar els accessos per a discapacitats. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Marc. Ara obrirem el torn a rèplica i contrarèplica. Recordem, rèplica un minut, contrarèplica ens intentem ajustar a 30 segons. Començarem amb el senyor Líndez, el seu torn. Sembla molt bé el que has dit, però tu mateix abans has dit ha hagut una pandèmia, ha hagut una guerra, hi ha una guerra en aquests moments, va haver una pujada d'impostos d'aliments i de tot. Tu creus que és decent a la població que guanya menys de 1.000 euros aquesta pujada d'impostos de l'IBI? No la teníeu que haver baixat? Perquè durant 4 anys que ha hagut aquesta pandèmia, que ha durat tot això, no s'han fet coses per la gent vulnerable, no es fan pisos, i com això més coses. Només dir-te això, que te'n recordis que també han hagut uns anys difícils per molta població de la gent que ha tingut dificultats hasta de pagar la llum, la factura de la llum, que ha tingut de dir o pago la factura de la llum o minjo. Només te recordo això, Senyor Viernes. Sí, no, totalment d'acord amb això. I, de fet, l'Ajuntament amb això, i s'hi va ficar. Des de la pandèmia es va fer tot el tema d'ajudes a qui pogués pagar tots els impostos, es pogués fraccionar en 12 mesos. Sí, jo voldria parlar... Puc parlar? Ah, no, perdó. Sí, endavant. Senyor Montagut. Bueno, voldria comentar... Segueix, senyor Montagut. Perdó, He sentit la paraula transparència i vull explicar una miqueta què farem nosaltres en el programa en quant a transparència. Farem assemblees informatives de forma regular, farem emissió pública dels plens i ens comprometem a participar tots els regidors creant la necessitat d'implicació i col·laborant fent propostes, tant des del govern com de l'oposició. Perdona, senyora Montagut, estem en torn de rèplica. Si ha de replicar alguna cosa que hagin dit els candidats, estem en rèplica. Que hagin dit de vostè o que vulgui replicar d'alguna proposta que hagi fet els candidats. He sentit la paraula transparència i volia destacar que per nosaltres han dit transparència. Era molt important la transparència i com la faríem. Aleshores, també m'agradaria parlar d'això, que la participació és molt important i nosaltres obrirem processos participatius perquè una part dels pressupostos que tenim cada any la pugui decidir la nostra gent, el nostre poble i puguem compartir projectes. D'acord, senyora Montagut. Sí, senyor Fornós. Si em permet, senyor Rubén, no, vostè ha mencionat la compra a través de l'Incasòl d'uns edificis que estan en desús. De fet, aquesta proposta li compro directament, perquè el dia 30/4 del 2021 ja li vam traslladar al seu equip de govern. Pel que fa a les voreres, per nosaltres portem dues legislatures, els dos últims pressupostos de la legislatura, demanant-ho, i no s'ha fet ni un sol metro. Vostè ara ve aquí i ho trasllada. Espero que sigui una realitat. Moltes gràcies. Senyor Viernes, si vol... Perdó, ha parlat de voreres? Voreres. Voreres. Bueno, s'han anat arreglant les voreres durant aquests últims anys i s'han anat fent. Jo sí que voldria recalcar i bàsicament algunes coses que s'han parlat. El senyor Marc, el cost de Móra d'Ebre Bus. Vostè sap que li costa a l'Ajuntament de Móra d'Ebre Móra d'Ebre Bus? Ho sap? Miri, li explicaré. Sobre uns 80-90 mil euros a l'any. I a més, ara veníem a canviar dos autobusos, perquè ens obligaven a canviar els autobusos. Per tant, faci els números. Referent a la senyora Gurrera. Senyora Gurrera, tot el que ha dit estic d'acord. De fet, és el que ja estem fent. El desdoblament, la Nacional 420, s'ha demanat per activa i per passiva. Potser és vostès que estan al govern... El govern ha estat, potser podríem fer alguns pressupostos. Cada any s'ha demanat, seguim igual i seguim demanant cada vegada que ens reunim el subdelegat del govern, demanant-ho. Amb el tema dels punts liles, ja se fa a totes les activitats que se realitza nocturns a l'Ajuntament de Móra d'Ebre, fiquem punts liles. Podria puntualitzar-li aquest tema. La senyora Montagut, amb el tema d'Esquerra, perdoni, la font de la plaça de Sant Roc, m'agradaria saber quin és el problema de salubritat que hi ha, perquè funciona perfectament i està... Anem acabant, senyor Viernes. Sí. Aquests edificis, hi ha uns estudis per l'Incasòl de tot el que són finalitzats i no comercialitzats. I també recordar-li l'actualització del Pla Penta està feta. Abans de final d'any es va actualitzar el Pla Penta. Moltes gràcies, senyor Viernes. Té la paraula el senyor Eduard Marc. Sí, bueno, en relació al que comenta el senyor Rubén Viernes,
80-90.000 euros l'any, sí, aquest és el pressupost, o és, o era el pressupost de Morabús. Vostès porten 12 anys ininterrompudament, abans uns altres 12, és a dir, estem parlant d'uns 24 anys, amb la mateixa sistemàtica. Llavors la gestió es feia correctament, llavors era un servei correcte. Des de fa 6 mesos ha vingut la catàstrofe econòmica i ara és un servei deficitari, amb 80, 90, o sigui, amb unes pèrdues brutals que ens fan que tinguéssim que desfer-nos d'aquest servei i que la població no pugui gaudir d'un preu raonable i uns serveis que ja tenia, perdent-los. Jo crec que està ben clar, és qüestió de comprensió lectora. No... Només recordar-li que el servei s'està fent quasi bé al 90% i, a més, el problema que indica és que ara havíem de comprar dos vehicles. Per tant, és un moment en què trasladem aquest tema a la Generalitat de Catalunya, al departament, i li traspassem amb ell perquè facin la gestió ells directament. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Dolors Gorrera, candidata del PSC. Sí, no, només recordar sí que perquè nosaltres incloguem lo dels punts liles a la seguretat no vol dir que no s'estigui fent, no era la intenció. Simplement, a més, jo he participat i he sigut voluntària, vull dir, en els punts liles, vull dir que considero molt important, simplement per això, no és que, i que continuarem mantenint això. I després, en quant als desdoblaments que s'han demanat al ple, també li recordo que hi ha hagut alguna moció que vam demanar nosaltres de desdoblament de la C40 i de la C12 i no es va aprovar. Vull dir, no va tirar endavant perquè es volia fer demanar-ho tot plegat a les nacionals, que hi vam dir nosaltres, d'acord, però en aquell ple que nosaltres vam presentar la moció de la C40 i de la C12 no es va aprovar, també li recordo això. Moltes gràcies, senyora Gorrera. I té la paraula demanada la senyora Marta Montagut, candidata d'Esquerra Republicana. Sí, estic molt d'acord amb lo de l'habitatge. Tothom estem d'acord que el jove necessita habitatge i aquests edificis abandonats i mig fets són necessaris que es rehabilitin. Un petit comentari, senyor Viernes, el convido que vagi a passejar demà en aquesta font, està tot rovellat i les tapes estan com aixecades i és un lloc on hi ha molts nens jugant i pot donar perill, li convido que ho vagi a mirar perquè és un perill. Moltes gràcies. Té la paraula demanada del candidat del Partit Popular, el senyor Francesc Launes. Molt bé, com he dit abans, sembla ser que tots voltem les mateixes propostes i les mateixes inquietuds. El que no he sentit ningú nombrar aquí és el resto del poble. Ens centrem al nucli urbà. El poble és tot el terme municipal i s'ha d'ordenar i donar servei a tot el terme municipal, cosa que aquests últims anys no s'ha fet, almenys l'última legislatura. S'ha fet alguna cosa a última hora, però seguim estant igual. La indústria de l'agricultura és una indústria aquí, i hem de creure. Penseu que a Catalunya el 4,7% d'agricultors donen servei al 40% de la població. Moltes gràcies. El senyor Viernes té diverses al·lusions. Bé, no, bàsicament aquí el que podríem parlar, hem tornat a parlar una altra vegada, el camins, estic totalment d'acord amb el tema de camins, de fet ja s'hi ha treballat en aquests darrers mesos, val? Per tant, l'equip de govern considerem que també és prioritari amb el tema de camins. A partir d'aquí... El senyor Josep Líndez té la paraula. El minut de rèplica és pel Francesc Launès. Vull dir, tu estàs en lo de camins, sempre has estat, ets caçador. La partida de les cometes... Has anat per allí? Jo vaig rebentar l'altre dia 3 pneumàtics, no 2, 3, per anar a buscar una nova, com dius tu, que té els seus papers caducats del 2015. És holandesa, viu indecentment. Cap dona tindria que viure així. I jo estic fent lo possible perquè aquesta nova torni a entrar dintre i sigui una persona digna. Entens? I ell treballa. T'ho dic perquè els camins estan superabandonats. I per què no es falla d'una vegada el Plan Penta? Te pregunto a tu. Perquè el Plan Penta era molt fàcil el que dia. El Plan Penta dia camins, tot, desdoblaments, actuacions ràpides per en cas d'emergència nuclear. El més ens porten som militars dalt de tot de la muntanya. Per què? Te pregunto. Perquè jo, clar, estic a favor de tot això, però els camins estaran abandonats a Mora. Perdona que t'ho digui, Francesc. Perdona que t'ho digui jo també. Aquests últims 4 anys jo no he estat pendent el qual era el meu cometut. Aleshores,
També t'he de dir que quan se m'ha requerit, tot i no estant, he acudit en ajuda de l'Ajuntament, com acudiria sempre. I realment això és així, no ho sé si per desconeixement i tal, però tal com has parlat de la partida de les cometes, que saps on són, però aquí, dels que som aquí, ni l'Inferri, ni els Travessos, ni la Font dels Gossos, el Costa del Paquetaquer, hi ha molta poca gent que ho sàpigui. Els carrers de Mora sí, perquè estan escrits en rotulatge. Jo la Font dels Gossos sentes. Bueno, tu sí, però... Que soc morenc, eh? Estrapolo. Senyor Fornós? O no és veritat el que et dic? Doncs donem per finalitzat aquest bloc d'habitatges, seguretat ciutadana i mobilitat, i ara donarem pas al següent bloc, que tractarem la sanitat, serveis socials, gent gran i joventut, on començarem amb la candidata del Partit Socialista de Móra d'Ebre, la senyora Dolors Gurrera. Recordem, 2 minuts per intervenció. Primer farem totes les intervencions seguides, després passarem al minut de rèplica i a la contrarèplica en aquest debat. Senyora Gurrera, té el torn. Sí, un segon. Bé, com he dit abans, per nosaltres és fonamental tenir una sanitat digna i eficient. Ens preocupa molt el futur de l'Hospital Comarcal. Creiem que està en perill de pèrdua de serveis i de personal i per això recolzarem una plataforma cívica en defensa de la nostra salut. No ens convenç la ubicació del nou CAP, ja que pensem que no és el lloc més adient fora del centre de la població. Pensem que un projecte important per la nostra població seria instal·lar un centre residencial per a grans discapacitats físics, ampliant així el ventall de serveis que ofereix Móra d'Ebre, ja que no n'hi ha cap en totes Terres de l'Ebre. Un projecte que pot ser beneficiós tant a nivell educatiu, doncs ja es realitza un cicle formatiu adequat a l'institut, i també en benefici de l'economia local, doncs es crearien llocs de treball que ens ajudarien a reduir l'atur. També és important la promoció de la salut amb campanyes i xerrades informatives per a la prevenció de malalties com obesitat, tabaquisme, ús de drogues, malalties mentals i per fomentar els usos, els hàbits i saludables. En quant a serveis socials, volem comptar amb la figura d'un educador social, nexe entre els ciutadans i l'administració, que ens ajudaria en diferents aspectes, informant i conscienciant de la necessitat del reciclatge i de la cura del medi ambient, així també com de l'ordenança de civisme, explicant el seu abast per millorar la convivència. També es crearia l'Oficina d'Atenció Ciutadana per facilitar informacions i tràmits. Tindrem cura dels animals de companyia amb campanyes d'esterilització, identificació i de sensibilització per una bona tinença. Aquí també voldria incloure la necessitat de millorar la transparència de la gestió municipal. Anem acabant, senyora Gurrera. I facilitar la formació als ciutadans televisant els plens. També cal tenir una web municipal clara de fàcil consulta i actualitzada. Anem acabant, sisplau. Ja hem acabat el temps. Anem acabant, sí. Bueno, és important poder interactuar també amb entitats i associacions, atendre les seves propostes i necessitats. I els joves cal arrelar tant en el territori, per això és important que l'oferta formativa sigui adequada a les necessitats del territori, col·laborant amb empreses locals i serveis del municipi. Si us plau, senyora Gurrera. Ja. Moltes gràcies. M'he quedat. Moltes gràcies, senyora Gurrera. Ara donem pas al candidat de Fem Móra d'Ebre, el senyor Jordi Fornós. Moltes gràcies, Albert. Doncs per nosaltres volem que l'Hospital de Móra d'Ebre ofereixi un servei d'atenció als usuaris amb garanties i que sigui un referent a les nostres comarques, a la Ribera d'Ebre, Terra Alta i Priorat. Cal mantenir l'heliport i l'helicòpter i els vols nocturns per la ubicació geoestratègica de Móra d'Ebre i per la retenció del personal qualificat del poble que treballa en aquests serveis. En referència als serveis socials, proposem potenciar els serveis assistencials a la gent gran i crear espais de suport, cura i atenció a les dones per prevenir i detectar situacions de violència. En joventut, volem impulsar projectes educatius que donin a conèixer els valors paisatgístics i ambientals, socials i econòmics del nostre poble i de les nostres Terres de l'Ebre, per tal que els joves vegin oportunitats de desenvolupament a casa. També volem que la comissió de festes tingui major autonomia i que els joves s'hi involucrin per participar en la conceptualització i dinamització de les festes i esdeveniments culturals a Móra d'Ebre. En paral·lel,
proposem també crear un espai de trobada per a joves a través de la figura del Casal Popular i potenciar el programa Odisseu per fomentar el retorn de la gent jove al poble. Moltes gràcies, senyor Fornós. Ara donem la paraula al candidat del Partit Popular aquí a Móra d'Ebre, el senyor Francesc Launes. Bones, ja quasi està tot dit, però bueno, ja hi posarem. Ja hi posarem. En quant a serveis socials i sanitat, està clar que tots volem un hospital amb tots els serveis, i així ho he dit abans. Han perdut serveis, han perdut gent i han perdut qualitat. Jo no sé si això ve directament perquè s'ha externalitzat el servei i l'Ajuntament no hi participa massa o no hi té massa interès o no. Però bueno, això s'ha de valorar i s'ha de comunicar, perquè això és comarcal, és un hospital comarcal, ens ve tota la comarca. I venint tota la comarca, obri les portes de tot arreu, dels comerços i de la gent que arriba a Móra. Els serveis socials de la gent gran, per descomptat, això no es pot obrir. I quasi parlo per al·lusió, que jo sóc gran, perquè ja d'aquí 4 dies hauré de fer servir algun servei social, si el tinc, està clar, no? La gent jove, jo ho portava, ho he dit abans, s'han de crear espais d'oci per la gent jove i també per la gent gran. Les festes són de tots, dels joves i dels grans. Hi ha d'haver unes festes per joves i unes festes per grans. Poden estar al mateix lloc o no, però n'hem de gaudir tots i al seu moment. I en temes de seguretat i de violència masclista, això que està tan de moda, bueno, està molt clar que els punts blaus, com ha dit aquí el senyor alcalde, perdó, home, és que és el tema de no tindre-ho escrit, perquè jo no escric res. Sisplau, seguim. És el tema aquest. Els punts lila, ja m'ho entès, però bueno, si se'n rieu ja és bo. Els punts lila està molt bé, però crec que s'ha de tallar per la seva base. És la educació als col·legis, la educació al carrer. No està de més als col·legis tindre unes xerrades d'aquests tipus per encausar la gent, perquè la gent jove només veu pel·lícules de violència. Anem acabant, senyor Launes, sisplau. Només veu pel·lícules de violència masclista, violència a tot arreu, i aleshores se creu que és un déu fent-ho. I no hi ha res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Launes. Donem el pas i el torn de paraula al senyor Josep Blíndez, candidat d'Units per Móra. Vull recordar que l'Hospital de Móra d'Ebre se va fer gràcies a Francesc García, del PSUC, i gràcies a Joan Fornós, el que era el ferrer del poble de la plaça de Baix. Primer que tot, recordar amb aquestes persones que gràcies a ell tenim l'hospital, que no és comarcal, fa un servei a 3 comarques, Ribera d'Ebre, Priorat i Terra Alta. I tot això, defensarem la permanència de l'Hospital de Móra i lluitarem per la implantació d'unitats amb patologies greus com malalties oncològiques i renals, entre altres, ja que és un calvari que s'hagin de desplaçar a altres hospitals en la situació que es troben. Lo del CAP, necessitem un CAP nou, vale, estem totalment d'acord, però un CAP amb professionals. Que no passi que ens fiquin un CAP molt guapo i no tinguem professionals. No servirà de res. I volem un CAP nou. No estem en contra de l'Hospital de Tortosa que es faci, però no volem una retallada més ni que es toqui més. Sobre serveis socials. Assistència social més dies a l'Ajuntament. Ara per ara només hi va una vegada a la setmana, els dijous. Com a mínim, en el munt de gent que hi ha avui en dia que necessita aquest servei, com a mínim s'ha d'allargar a 3, 4 i 5 dies. Després, no pot passar més de trobar persones mortes a les cases, com va passar una vegada. En aquest cas, a una de les germanes artistes de Móra, les germanes Serres, en aquest cas, a la Teresa. Joventut, implantació de nous cicles formatius reals a les necessitats del poble, espais d'oci pel jovent i també millorar els parcs infantils pels nens que pugen detrás. És que falten tantes coses, igual que volem adaptar el cementeri a les noves necessitats d'altres cultures, com la Mavara, que és un nou equipament destinat a les persones del nostre poble de concessió islàmica. Tenen el mateix dret que nosaltres, igual que ara. Viuen aquí fa més de 25 anys i no tenen dret a votar. Per què? Per què no podem votar les municipals, la gent de fora que porta 20 anys aquí, empatronats? Per què no tenen dret a votar? Tenen el mateix dret que nosaltres, que paguen impostos. Res més, dit això, res més. Moltes gràcies, senyor Líndez. Doncs donem el torn de paraula al senyor Rubén Viarnés, candidat de Junts per Móra d'Ebre. Miri, parlant de sanitat, serveis socials, gent gran i joventut.
De fet, les nostres propostes seran les següents. Crearem el Senat Júnior i el Senat Sènior. Seran òrgans consultius i de participació en el qual es assessoraran a l'equip de govern des del punt de vista del jovent i de la gent gran. En aquest cas, el jovent es reuniran dos cops a l'any i aquest Senat Júnior hi participaran els quintos de tres promocions diferents, les anteriors, la que toquin i la de després. Implementarem el programa Treballa, en col·laboració amb el Col·legi del Jeroni de Moragues, perquè els col·lectius especials puguin incorporar-se activament a la feina de les diverses administracions. De fet, ja hi hem començat amb una prova pilot que hem iniciat ara recentment. Implementarem el programa Bon Dia, on potenciarem l'acompanyament a les persones dependents o que vinguin soles, i ho farem a través de l'Associació de Jubilats de Voluntaris de la Creu Roja. Demanarem al Departament de Salut que potenciï la cartera de serveis de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre amb la implementació de més serveis, com el servei d'oncologia que deia el senyor Líndez i de cures paliatives. Farem el nou casal jove i el nou CAP. De fet, el nou CAP el que sí que voldria dir és que no permetrem que sigui un consultori local, sinó el que farem serà que sigui un CAP com Déu mana i que tingui el servei 24 hores. Moltes gràcies, senyor Biarnés. Doncs donem el torn de paraula al candidat d'Endavant per Móra, el senyor Eduard Marc. Sí, gràcies. En el nostre cas, les nostres propostes són les següents. Realitzarem un seguiment actiu de la població de risc social i sanitari i emprendrem actuacions immediates. No deixarem a ningú sol. Adicionalment, fomentarem un servei d'acompanyament a les necessitats bàsiques a les famílies i persones que ho necessitin, especialment gent gran sola. Crearem una unitat de voluntariat per donar suport a l'equip que configurarem. Promourem un casal jove multiespai amb activitats dirigides i tot l'equipament i serveis per gaudir d'una forma segura. Promourem nous espais d'oci pels més petits, de forma que puguin gaudir amb seguretat, amb els serveis associats perquè els pares i acompanyants també se sentin bé. Promourem i executarem en dos mandats, 8 anys, un espai polivalent que es dividirà en dos parts. Una gran sala polivalent per acollir esdeveniments i espectacles i un segon espai de col·laboració de forma que cada associació, entitat o persona que ho necessiti tingui el seu propi espai dimensionat a les seves necessitats. Promourem actuacions musicals setmanals a les places del poble. Ho coordinarem amb l'Ateneu Musical i d'altres associacions, així com amb grups externs. Coordinarem solucions per les necessitats d'associacions i entitats del poble. Moltes ja les hem identificat. Crearem la marca Móra Esports i una unitat dins de la regidoria d'esports per gestionar totes les instal·lacions esportives i clubs existents de forma eficient, promovent una oferta educativa de qualitat i baix cost, accessible per tothom, especialment per nens i jovent. Promourem la coordinació d'una àmplia oferta educativa unificada, que cap nen es quedi sense esports. Promourem i executarem en dos mandats, 8 anys, un espai obert multiesports amb zones de futbol 3 i bàsquet, skatepark, amb múltiples possibilitats, zona de futbol sala, multiaventura, zona pels més petits, escenari per actes, tot sota la supervisió de personal de l'Ajuntament durant les hores que resti obert. Fomentarem Móra Riu, una iniciativa per dinamitzar, regular i gestionar les activitats al riu enfocades al turisme i a la generació de possibilitats de lleure o esport per a la gent del poble de cara al riu. Promourem una gran fira anual de temàtica popular. Estudiarem la possible promoció d'una escola-taller, una casa d'oficis i o tallers d'ocupació. Us instem a que assistiu al nostre acte central aquest divendres a les 7, aquí mateix, on ampliarem i detallarem les nostres propostes de programa amb més temps. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Marc. Doncs tanquem aquest bloc amb la candidata d'Esquerra, la senyora Marta Montagut. Moltes gràcies. Móra té futur i està en les nostres i vostres mans. Futur amb salut, treball en xarxa, l'Hospital Comarcal, l'atenció primària, els serveis socials i la residència. Detectarem la gent amb dificultats i la que viu sola. Promourem estils de vida saludables, dinamitzarem l'esport escolar, el pla salut d'escola, amb activitats del Consell Esportiu, amb la gent gran, pla d'esport 360. Prioritzarem la construcció del nou CAP de Móra d'Ebre per a recuperar serveis i disminuir els dies de visites, potenciant les visites als domicilis. Millorarem la percepció de les persones ateses, pla, menys queixes i més agraïments. Vetllarem també per fer realitat el projecte de l'IPOR al propi Hospital Comarcal i la possibilitat d'enlairament i aterratge a les 24 hores. Volem un futur amb benestar. Establirem un referent a l'Ajuntament per ajudar en tràmits en l'administració de subvencions, ajudes, dificultats d'accés a la meva salut, tràmits, beques escolars, ajuts als discapacitats, atenció a les persones grans i dependents. Fomentarem i coordinarem una xarxa de voluntariat participant les entitats de benestar de la nostra població.
Dinamitzarem la llar de jubilats com a punt de suport. Establirem uns protocols pels nouvinguts. Futur amb la gent gran. Seguirem al costat de la gent gran, promovent un envelliment actiu i desenvolupant polítiques comunitàries per tal que les persones grans no se sentin soles i puguin viure a casa seva en condicions de benestar i qualitat, amb una dinamització cultural per a fer participar la gent gran amb la gent jove. Pla Cultura 360. Futur amb jovent implicat. Crearem el carnet jove municipal. Continuarem millorant els serveis i activitats dirigides a joves i adolescents, emmarcades dins d'un pla Dinamitzem el jovent, establint jocs saludables de trobada, tot fomentant la participació, la cocreació i el treball en xarxa entre entitats. Promourem la quinta, fent-los més protagonistes de les festes, més representatives i així crear consciència de pertinença de poble. Impulsarem una xarxa de voluntariat del jovent per tal d'articular espais de col·laboració entre la ciutadania. Mora té futur i està en les nostres i vostres mans. Moltes gràcies. I ara puc replicar? Puc, no puc replicar. Però puc dir, puc comentar alguna cosa que s'ha dit del company? Té la paraula demanada la cap de llista pel Partit Socialista, la senyora Dolors Gorrera, però... Li... Perfecte, té la paraula la senyora Gorrera. No m'han explicat, perdoneu. Jo volia al senyor Viernés recordar-li que el Casal Jove el van tancar vostès fa temps. I és una cosa que nosaltres també portem al nostre programa. No m'ha donat temps a llegir totes les propostes que portàvem, que portem pels jovens, i una és també reobrir aquest Casal Jove perquè creiem necessari que tinguin espais per socialitzar, espais per compartir, per fer activitats. I després reguarden el vot de les persones àrabs. No sé, entès bé que has dit que no poden votar a les municipals? Molts no. I portem perquè, molts anys aquí. Pues, si ho deman, jo conec molta gent àrab que vota. Vull dir que en conec bastants. Vale. No, jo només t'ho dic. Només era informar-te que no... Jo sé que hi ha molts que no poden votar. Perquè moltes gràcies. No la paraula al senyor Eduard Marc, d'Endavant per Mora, després el senyor Rubén Viernes. Moltes gràcies. Sí, només una petita clarificació conceptual en general, en quant a competències. L'hospital, el CAP, l'heliport no són competències municipals. El que és la competència municipal és la cessió del terreny del CAP. Com hem dit a la nostra presentació, nosaltres lluitarem per demanar tot el màxim pel nostre poble, però hem de diferenciar el que podem fer directament des de l'Ajuntament i el que no. Gràcies. Moltes gràcies. Primer el senyor Rubén Viernes, després la senyora Marta Montagut. Moltes gràcies. Molt bé. Seguint amb el que comentava el senyor Marc, amb el tema del CAP, sí que és veritat, però clar, estem treballant perquè això sigui possible, d'acord? I per això estem, sobretot, treballant conjuntament amb tots els departaments que hi van incorporats. Amb el departament del CAP, per exemple, amb el departament de Salut, i tot el que seria l'heliport i l'heliport 24 hores, en tots els tres departaments, Salut, Interior i Territori. Vale? M'agradaria puntualitzar perquè això és així. Amb la senyora Gorrera, comentar-li una cosa. L'alcalde ja està al Consell d'Administració de l'Hospital i, per tant, sabe que intentarem que no perdem cap servei. Al contrari, en demanarem més de serveis. Amb el solar, amb el nou CAP, em diu de buscar o trobar un solar de més de 1.000 metres quadrats al centre de la població. Facilíti-me'l. Jo no el veig. Jo no el trobo al centre de la població. D'acord? I el nou espai jove, és veritat, teníem un casal jove en què ja no està adequat a les normatives i, per tant, hem de buscar un nou espai per a que els joves estiguin incorporats en aquest cas. I amb la senyora Montagut, dir-li el mateix, amb el tema de l'heliport i l'H24, que fa temps que s'hi està treballant des de l'Ajuntament de Móra d'Ebre, amb moltes reunions. Sabi que també el senyor Fornós, que se li ha comentat també, que hem treballat conjuntament amb aquest tema, amb tots els departaments, i estem treballant en ell perquè sigui viable i pugueu fer tot endavant. Moltes gràcies, senyor Viernes. Ara té la paraula la cap de llista per Esquerra Republicana, la senyora Marta Montagut. Bueno, primer, una cosa al senyor Francesc Granell. Disculpa, ho he dit bé? Launes, perdó. Bé, no, res, ha dit una frase, no? Ho ha dit i la gent se n'ha rigut. Has comentat que estava de moda la violència masclista. Això no es pot tolerar, no està de moda. Ja sé que ho has dit sense voler, però no és que estigui de moda. La violència masclista, malauradament, sempre... He dit que no que estigués d'acord. Ah, bueno, jo he interpretat com si estigués de moda la violència masclista. No és... Bueno, ho aclarim, perfecte. Aleshores, la idea és aquesta, no és que estigui de moda, sempre hi ha estat... malauradament hi continua estant i ara doncs, és més visible que mai perquè les dones cada vegada tenim més força per a poder-ho dir, per a poder compartir i aquest és el camí que hem obert. I després,
Comentar-li al senyor Viernes que aquest pla que han començat amb el Jeroni de Moragues, felicitar-lo, aquest Aprenem Junts, però ves la sensació que tenim la població, no, de Mora. Aquest últim mes s'estan fent moltes coses, s'estan arreglant camins, s'estan fent aquest projecte amb el Jeroni de Moragues, s'estan fent iniciatives molt potents, però Mora d'Ebre no es governa només un mes. En Mora d'Ebre són 4 anys i les coses s'han de fer durant 4 anys. Has obert un camí, nosaltres també el continuarem, però nosaltres el treballarem tots els anys, perquè cada dia per nosaltres és important i no aquest últim mes, aquests últims 15 dies en els quals jo m'aixeco al matí i dic, i avui què passarà? Perquè cada dia és una novetat aquest poble i crec que ens hem de centrar una miqueteta, pensar que Mora, quan governem, són 4 anys, cada dia s'ha de treballar, cada dia s'han de moltes aconseguir coses i han d'anar cap a... Té la paraula el senyor Francesc Launes, candidat del Partit Popular. Bones. Perdoneu la rada si ho va entendre així. Ell dit que estava de moda, diu, a les xarxes, no que fos realment una moda. I ell dit després que s'havia d'educar des de les escoles ja el tema. Si m'has mal entès, perdona, però no era així. Bueno, penseu, aquí tots estem aquí assentats, presentamos per l'alcaldia i tal. L'alcaldia vol dir, o la regidoria, està els 365 dies de l'any de guàrdia. Amb això, la gent que teniu altres treballs us és una mica difícil. Jo us porto una mica d'avantatge perquè ja estic jubilat. Aleshores, poder tinc més temps. Però penseu que és això. Hi ha d'haver una dedicació als 365 dies a l'any, les 24 hores del dia, perquè en qualsevol moment pot sorgir alguna cosa que s'hagi d'acudir. No res més. Moltes gràcies, senyor Launes. Ara és torn del candidat de Fem Mora Amunt, senyor Jordi Fornós. Lo primer és que heu parlat, no?, però quan parlàveu de joves, estàveu parlant de dirigir els joves. Per nosaltres no hem de dirigir, crec que no recordo, ara no ho he pogut apuntar bé, no?, però en tot cas el que hem de fer és acompanyar, no? Per altra banda, no?, Marta, has comentat el tema del CAP, no? I a mi em sap molt greu, no? Que per una banda estic content, no?, que hagueu fet aquest acostament, no?, perquè l'heliport es faci a Mora d'Ebre, no?, però des de fa 4 anys que estem treballant, no sé si està el senyor Pinyol, sap que han treballat molt dur i els únics que han ficat pals a les rodes han sigut els vostres partits. I això li puc dir i m'he sentit molt dolgut. Si us plau, no és moment d'aplaudiments. Per una altra banda, no, estem parlant de crear, no, i com ara doncs el senyor Francesc deia, no, la carta als Reis ens sortirà molt cara, no? Jo crec que hem de ser conscients de la situació que es troba a Mora, no? I no sé si m'he deixat alguna cosa, en principi ja està. D'acord, senyor Fornós, doncs té la paraula el senyor Josep Blindet. Només dic que tots els que heu estat a l'oposició, jo no sé quina oposició heu fet. La veritat, no ho sé. Perquè aquí resulta que tots heu fet una oposició bestial, jo no m'hagués presentat si haguéssiu fet una oposició tan bona que heu fet. Al final, l'oposició només ha fet una pujada d'impostos quan no tocava. I a partir d'aquí, el senyor Francesc, amb tot el meu respecte, igual que molts que esteu aquí, podríeu anar a la mateixa llista de Junts i per lo menos serien menys gent. I tots els diners estos bestials que se gasten amb aquestes campanyes, donar-los al poble. Si us plau, no aplaudim. Gràcies. Sí, perdó. Perdona. Vol la paraula el senyor Jordi Fornós? Sí. I el senyor Francesc Launes? Sí, per... Sempre... I el senyor Viernes? Fem una última intervenció breu i passarem de bloc. Uh-huh. Vale. Simplement, amb el tema del CAP, no? Com hem mencionat, no? Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, no? Nosaltres estem a favor d'un nou CAP, no hi hem posat traves, no? L'única trava, no? Doncs que no estem d'acord de la ubicació, no? I que hem apostat, doncs, realment per intentar-ho apropar al màxim possible al costat de l'hospital, no? Perquè creiem que no és sostenible enviar les famílies cap amunt i cap avall i les persones grans, no?, en dificultats de mobilitats, que hagin de fer aquestes passejades per anar d'un lloc a l'altre. Moltes gràcies. Demanem intervencions breus. Tenia la paraula demanada el senyor Francesc Launes, del Partit Popular. Molt bé, senyor Lindes. Com vostè ha dit, no ho sé d'on ha tret, això. Jo tinc la meva llista i a mi em sembla que tota la població em té etiquetada com del color que soc. Em sembla que em té tota etiquetada. Jo
passant d'un color a un altre, com que no. Ajudar a tots, sí. A vostè incluït. Sisplau, mantenim l'ordre, per favor. Demanaríem a l'auditori que s'abstingui de fer mostres de suport perquè l'entarem molt en el debat i entrarem en competències, en administracions. Tenia la paraula demanada ara la candidata del Partit Socialista, la senyora Dolors Gurrera. Simplement he sentit este comentari sobre l'oposició com si no s'hagués fet res des de l'oposició. Jo recordar que nosaltres hem presentat més de 80 preguntes i documents. El que passa és que no surten a la web municipal. Té que dir que a la web municipal no està ajornada i no surten les preguntes que fem els grups de l'oposició ni les respostes. Vull dir que això també volia... Moltes gràcies, senyora Marta Montagut, la candidata d'Esquerra Republicana. Sí, jo vull que quedi clar que el nostre projecte a partir d'ara aposta per aquest heliport a l'Hospital Comarcal i anem amb aquest projecte i a partir d'ara estarem d'acord, si és el cas. Uh-huh. I acabem amb el senyor Rubén Viernes, candidat de Junts per Móra d'Ebre. Molt bé, doncs a veure si és veritat. En aquest cas, senyora Gurrera, ho miraré, perquè això no sé si el tema del portal estigui bé o no. I referent amb la senyora Montagut, miri, jo sóc alcalde des del juny del 2022 i si he treballat cada dia. I ha d'entendre que els projectes no surten d'avui per demà. I, per tant, si ara veu més coses, són fruit de coses que s'han iniciat feia molt temps i han anat sortint. Moltes gràcies, senyor Viernes. Ara passem de bloc, anem ja al darrer d'aquest debat. Versa sobre comerç i indústria. Com sempre, obrim un torn d'intervencions i demanem màxima brevetat, més síntesi i també més dinamisme. Parlem sobre inversions, fons de transició nuclear i dinamització econòmica. En aquest cas, té el torn de paraula el candidat de Fem Móra d'Ebre, el senyor Jordi Fornós. Bé, malgrat la situació econòmica i financera del nostre Ajuntament, creiem que som l'opció que podem obrir una finestra d'oportunitats per capgirar les dinàmiques de Móra d'Ebre, no? Us oferim un programa de desenvolupament del poble complet, realista i ambiciós. Volem revertir les dinàmiques negatives i reactivar l'activitat i el dinamisme comercial i industrial a Móra d'Ebre. Creiem que hem de potenciar la indústria de transformació arrelada al sector primari i, evidentment, reforçar també en aquells sectors que són capdavanters. Apostarem per tal de que el comerç local sigui un referent per tots els consumidors de Móra d'Ebre, però també de les nostres poblacions veïnes. I tot això, com ho farem? Amb projectes que puguin dotar-se dels recursos provenents del fons nuclear, també. Som els únics que hem fet la proposta sòlida a favor dels municipis afectats per l'impacte ambiental de la producció d'energia nuclear. Proposem i hem proposat el 90% dels ingressos recaptats siguin destinats a ajuntaments, entitats locals, petites i mitjanes empreses, autònoms, que tinguin en ment desenvolupar projectes estratègics en l'àmbit de benestar de les persones o el repte demogràfic, la transició ecològica i la mateixa transició energètica sota criteris de distribució i producció distribuïda, el sistema agroalimentari de restauració local, la gestió forestal sostenible, la innovació i la digitalització, la dinamització social i econòmica i la governança participativa. Moltes gràcies, senyor Fornós. Té la paraula el candidat del Partit Popular, el senyor Francesc Launes. Bones. Bueno, el senyor Fornós ha parlat del fons de transició nuclear, ha parlat del comerç i de la indústria. El comerç de Móra, el comerç interior s'està morint. Està morint. És més fàcil avui que avui en dia que amb una casa de treballadors per tirar-la endavant, és molt més fàcil anar a un supermercat en un moment dels que tenim, que n'hi han de sobres, dels que tenim i agafa-ho tot en un dia i s'acabó. Jo crec que s'ha d'apoyar molt el comerç local, el comerç de proximitat, sobretot el comerç del barri antic que s'està morint. Veritablement fot molta pena pujar per un carrer i veure un far de botigues tancades. Amb això li compro a vostè el que diu. Amb el tema del fons de transició nuclear, bueno, estem venent la pell del conill abans de tindre-la a la mà, com diríem els caçadors. Primerament, no sabem quan vindrà, com serà el repartiment, ni els diners que hi haurà. Jo, per mi, el que hi hagi, el fons de transició nuclear ha de servir per paivagar la falta d'empleos que crearan a la sortida de la nuclear d'aquí. Per tant, ha de servir per crear empleos, potenciar les indústries locals, potenciar l'agricultura, ajudar al petit comerç i, com no, dinamitzar el poble
perquè tingui un futur de comarca. Moltes gràcies, senyor Launes. Té la paraula el candidat d'Units per Mora, el senyor Josep Líndez. Bueno, només dic que comerç i indústria, igual que dinamització i altres d'això, econòmica i fons de transició nuclear, correspon moltes coses, no? Són moltes coses a dir. Dintre del comerç, és veritat que Mora s'ha mort, el comerç de Mora s'ha mort i no s'ha fet res per salvar-lo. Aquesta és la primera. Nosaltres insistirem en que se facin mesures per donar minocrèdits o algo per ajudar amb aquesta gent que obri negocis. Després, en el turisme, nosaltres pensem que l'edifici de la Comaquera, com a centre d'interpretació de la flora i la fauna, uns diners que no es van voler fer, i un altre per la memòria històrica, perquè recordem que aquí a Mora d'Ebre va haver una memòria històrica. Se va tirar el pont i es va fer un pont de pontones. Per tant, creiem que això seria molt bo, fer això, no? Igual que el camí de Sirga, il·luminat amb totes les faroles que s'han tret, fer un camí de Sirga que poguéssim arribar a Esta Garcia passejant tots a l'estiu i a l'hivern. I formarem guies turístiques perquè és el nostre poc que tenim a Mora, tenim el riu, tenim tot això, doncs hem de treure-hi profit en tot això, en guies turístiques, en el castell, més obertures, incentius fiscals a les noves empreses, en el desdoblament de la carretera nacional, perquè si no, no serveix de res això, si no, no poden vindre les empreses. I després, el polígon de la Verdeguera, que el tenim allí, en una ampliació de 14 hectàrees, l'hem de portar a terme. La dinamització econòmica s'ha fet tantes vegades, tants diners al Consell Comarcal, que no serveix per a res aquests diners, se tiren. I al final és un estudi de sempre el mateix. Després, clar que hem de ser uns actors principals sobre aquest fons transició nuclear, però no ens agrada la lletra petita. No ens agrada la lletra petita quan diu que la Càmera de Comerç de Tortosa d'aquí, que aniran cap a Barcelona, Barcelona cap a Tarragona, de Tarragona a Tortosa, no sabem on anirà si es perdran pel camí. I després, el que necessitem és saber què va passar amb aquella estructura que es va fer d'aigua potable quan se netejava el pantà de Flix, una inversió de 750.000 euros a la Catxora, què passa amb aquella aigua, a tot allò? Per si un dia necessitem un plan penta de seguretat, s'ha de saber com està allò. Està net, està en l'aigua neta, és potable, m'ho servirà per aigua de boca? Gràcies, senyor Líndez, tindrem temps després de debatre. És el torn del candidat de Junts per Mora, el senyor Rubén Viernes. Molt bona tarda. Parlarem de comerç i indústria, sobretot en tot el tema d'inversions, els fons de transició nuclear i la dinamització econòmica. Mireu, crearem diverses rutes a Mora d'Ebre amb la participació de tots els sectors implicats. Crearem una ruta turística, comercial i gastronòmica. Ha d'anar lligada. Farem la ruta del carrer Major de Mora d'Ebre, on podrem gaudir de tota la naturalesa des de l'Obadera fins a l'illa Saurí, i mirant i fent un projecte on que es vagi aparant a cada lloc i es vagi visitant. Farem unes rutes marcades pels camins del poble i voltant, juntament amb les associacions. Una ruta esportiva, crearem una ruta esportiva al poble també, sobretot en totes les associacions d'entitats esportives. La ruta turística passegem pel nucli antic, on podrem fer una ruta turística, on la gent que vingui pugui passejar tranquil·lament pel nucli antic i pugui veure i gaudir. La ruta Julio Antonio, amb l'espai o el museu que hem adquirit en la compra d'un local al carrer Doctor Peris. No fem que els locals i que el comerç no estigui mort. Allí farem la ruta del Julio Antonio i farem tot el que són la visita dels escultors de Mora d'Ebre. Demanarem a l'Incasol que faci l'ampliació de la fase 3 del polígon de la Verdeguera, per descomptat. Això ho farem als fons de transició nuclear. Potenciarem els projectes empresarials existents i n'impulsarem de nous. Amb això han de servir per la creació d'empleo amb els fons de transició nuclear. Potenciarem encara més la col·laboració amb la Unió de Botiguers, actuant conjuntament amb la renovació dels comerços i ubicant pantalles de visualització al carrer. Implementarem la beca Juli Antonio, fent-se càrrec l'Ajuntament de la matrícula del primer any d'universitat dels alumnes que acabin i que tinguin la millor nota de segon de batxillerat o dels cicles formatius. I treballarem també amb el Departament d'Agricultura i Acció Climàtica perquè implantin uns estudis de tècnica en fruita dolça, així complementarem i potenciarem el relleu generacional de l'agricultura i també el Departament de Salut per implementar la formació de personal sanitari. Moltes gràcies, senyor Rubén Viernes. Té la paraula el candidat d'Endavant per Mora, el senyor Eduard Marc. Gràcies. Comerç i indústria. Comerç i indústria són dos dels eixos més importants per un poble. Són el seu motor i s'han de tractar amb especial dedicació. Les nostres propostes més importants en aquests àmbits són les següents.
Promourem una comunitat energètica local d'autoconsum, aprofitant el riu i el sol. Promourem una planta de tractament d'aigua per millorar la seva qualitat. És una antiga reivindicació del poble. Facilitarem la implantació de noves empreses al nostre municipi. Promourem una oficina de desenvolupament local, on gestionarem totes les peticions de feina, reactivarem les empreses actuals i en buscarem de noves. Ens deixarem la pell per portar noves empreses, tant industrials com de serveis, i donarem comptes de la feina realitzada. Reactivarem els polígons industrials i promourem un centre de negocis, un espai per ubicar noves empreses i emprenedors, amb els serveis bàsics coberts i a un preu assequible. Fomentarem activitats per dinamitzar el comerç local. En aquest sentit, tenim un àmbit en el nostre programa, Més Vida, que tracta la problemàtica general al nostre municipi i de la qual el comerç n'és una part. En quant al fons de transició nuclear, lluitarem i ens assegurarem de que els diners d'aquest fons siguin gestionats des del municipi, ja que els òrgans de govern d'aquest fons no ho garanteixen. No volem lluites partidistes, volem fer valer els interessos de la gent. Us instem així mateix aquest estiu al nostre acte central, aquest divendres a les 7, on ampliarem i detallarem les nostres propostes amb més temps. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la candidata d'Esquerra Republicana per Móra d'Ebre, la senyora Marta Montagut. Moltes gràcies. Móra té futur i està en les nostres i vostres mans. Futur amb la compra de Móra. Dins l'eix de Donem-li vida al poble, si aconseguim que la gent estigui als nostres carrers, el comerç en sortirà beneficiat segur. Treballarem per tenir una aplicació per a impulsar el comerç local, amb plaques d'un codi QR, amb tota la informació dels locals de restauració, comerç, hosteleria i serveis, que es trobaran en diferents punts significatius del poble. Aprofitarem els punts forts del teixit comercial local. Promocionarem Móra com a destí de compres, amb els nostres veïns i veïnes i la nostra comarca. Vetllarem per l'accessibilitat a tots els comerços per evitar les barreres arquitectòniques. Un futur amb pla local d'ocupació. Tindrem un tècnic en dinamització i promoció econòmica per a emprenedors, talents i per millorar les empreses locals, els autònoms i les cooperatives, treballant amb els fons de transició nuclear. Serem un ajuntament actiu en la cerca d'oportunitats, aconseguint, redactant i presentant projectes. Treballarem en projectes subvencionats ocupacionals, fent un seguiment i entregant terminis per impactar sobre la nostra economia. Ampliarem el sòl industrial. Futur amb incentius fiscals. La promoció econòmica i la creació de riquesa requereix de les administracions públiques. Rebaixarem el 50% de l'IBI per a la creació de noves empreses els dos primers anys. Assessorarem les subvencions d'una part del cost de la instal·lació de plaques fotovoltaiques en l'àmbit privat. Baixarem el preu del permís d'obres. Estudiarem i revisarem l'IBI de la població amb la intenció de disminuir-lo. Pla de transició econòmica. Un futur amb emprenedoria. Crearem la unitat de cerca d'inversions, una unitat activa per captar talent de casa nostra i del territori. Serem un ajuntament proactiu. També cal donar suport i formació als emprenedors. Ho farem des d'un centre d'empreses que crearem per tal d'aflorar el talent local acabant, i els projectes que aquest pugui desenvolupar. Promourem un fòrum del talent. Tindrem un espai coworking, totes les facilitats i recursos per a l'emprenedoria, col·laborant amb el nostre Consell Comarcal. Móra té futur i està en les nostres i vostres mans. Moltes gràcies. És el torn de la candidata, Dolors Gurrera, encapçalant la llista pel Partit Socialista. Després obrirem torn de... Sí, començo, bueno, replicant un moment al senyor Viernes, que celebro que es, per fi se pugui, s'intenti recuperar aquest sòl industrial que tenim llogat, que tenim cedit a Incasòl, i que després de 12 anys pues, ja està bé. Nosaltres ja ho portàvem en totes les nostres programes de recuperar aquest sòl les últimes legislatures. Bé, i vull, però s'ha de preparar un sòl que cal recuperar i s'ha d'urbanitzar i adequar-lo amb tots els equipaments necessaris per a que sigui atractiu, modern i sostenible, sobretot, i buscar empreses i indústries del sector innovadors i facilitar els tràmits per a aquesta implantació industrial. També hem de donar oportunitat als joves emprenedors, acompanyant-los als seus inicis i oferint-los espais i preparats per a compartir convives d'empreses o coworking o de, aquest tipus de... Ara no em ve la paraula. Bueno. El comerç morenc, que s'ha parlat, jo no considero que estigui mort, considero que està patint, indudablement, però que és un...
És fonamental per a l'economia local, ja que generen ocupació i riquesa, i per això cal treballar perquè torni a ser un referent a la comarca i millorar l'urbanisme comercial, carrers amb més llums, carrers nets, accessibles, zones peatonals i potenciar el consum del producte local i de proximitat. També el sector primari és important perquè per això cal recuperar la comissió de seguiment de camins i donar suport a les necessitats de la cooperativa agrària de la comunitat de regants per fer més competitives les explotacions agràries. Lo dels fons no m'he donat temps de dir res. Molt breu. 15 segons, si vol, i després podrà... Simplement que se sap els diners que arriben dels fons nuclears, són 30 milions pel Penta 1 i 30 milions pel Penta 2, i que no el 20% que volia Esquerra Republicana és el 50% del que estem contents. I que servirà per impulsar i que s'aprofiti i que s'hi hagi seguiment a les empreses perquè presentin projectes. Importants són els projectes. Perfecte. I ara sí, passarem ja al tram final d'aquest debat electoral d'avui, on aquí els candidats i candidates de Móra d'Ebre a les eleccions municipals intervindran de menys a més representació, on podran demanar el vot a tots aquí els presents i a tots els que ens estan escoltant aquí a la ràdio. Doncs començarem aquestes intervencions amb el senyor Josep Líndez d'Units per Móra. Jo primer que tot, abans del minut, donar les gràcies a Ràdio Móra d'Ebre perquè aquí he tingut el mateix que els altres. I donar les gràcies perquè aquí m'he sentit que tinc les mateixes possibilitats que els altres. A partir d'aquí us diré el meu minut. Morencs i morenques, és hora d'obrir els ulls. Ja fa molts anys que això no avança. El poble s'ha mort. Tots ho sabem. Units per Móra Fic som un grup de gent valenta, de diferents ideologies, que ens uneix el mateix, el benestar del nostre poble i de la nostra gent. Venim a servir al poble, no a servir-nos del poble. La gent que ens coneix, que em coneix, sap que sóc una persona de paraula i que no em venc, no tinc preu. Amb un futur pels nostres joves, perquè no hagin de marxar fora com fan ara. Tenim moltes ganes de recuperar el lideratge del nostre poble i fer un poble. El nostre objectiu és lluitar per la dignitat de les persones, fomentar la vivenda social, garantir formació laboral, més oci, més turisme, cosa que ajudarà al comerç, donar suport a tots els col·lectius i tenim en compte les entitats comercials, culturals, socials i esportives. No tingueu por de votar algo diferent. El canvi està a les vostres mans. Si voleu acabar amb el caciquisme, amb l'amiguisme, voteu-nos a nosaltres, perquè sol el poble pot salvar el poble. Voteu Units per Móra Fic. Moltes gràcies, senyor Líndez. Moltes gràcies, senyor Líndez. Ara és el torn del candidat del Partit Popular, el senyor Francesc Launes. Molt bé. Bueno, aquí tots demanem que mos votin. Està clar, no n'hi ha prou per a tots. Però bueno, crec que em coneixeu tots. O si no, la majoria. Els més grans, perquè sóc el fill de la Conxita i el Cisco, el mercantil, els de més per l'armeria francès. Jo sempre he sigut del poble. He treballat fora i he viscut al poble. I mai he gaudit del poble i potser me n'he aprofitat de jove i ara jo crec que és l'hora de retornar-ho. A mi trobareu la feina de cada dia, el treball, l'apoio incondicional a tot l'Ajuntament, sigui el que sigui. I us demano que aneu a votar. Voteu pel que us hagi de semblar, però aneu a votar, perquè si no, no hi ha temps de rèplica. Creieu en Móra i creieu en les possibilitats, perquè les tenim. Només les hem de creure i les hem de portar a termini. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Launes. Doncs ara passem al torn del candidat de Fem Móra Amunt, el senyor Jordi Fornós. Moltes gràcies, Albert. Us oferim un projecte transformador i realista i l'acompanyem de transparència, proximitat, diàleg, il·lusió, compromís i constància. Nosaltres som els que fem referència al fons de transició nuclear. Hem apostat perquè Móra rebi un 90% de l'impost. Tenim projecte econòmic. Més de 3,5 milions d'euros anuals, és a dir, 35 milions d'euros en 10 anys. Però també he de saber que part dels partits que avui m'acompanyen a aquesta taula ens estan deixant sols. Finalment, si Móra és forta al consistori, el proper novembre us garantim que no hi haurà pujada d'impostos, perquè tenim alternatives i mecanismes per fer-ho. El pròxim 28, vota amb el cor, perquè Móra necessita un gran batec. Vota Fem Móra.
Moltes gràcies, senyor Fornós. Doncs ara és el torn de la candidata del PSC aquí a Móra d'Ebre, la senyora Dolors Gurrera. Bé, creiem que hem de posar en marxa aquest projecte que presentem per afavorir un canvi necessari, un canvi per millorar els nostres espais, la vida de la nostra gent i el nostre entorn. Hem de ser valents i creure que entre tots i totes podem tenir el poble que volem, un poble més sostenible, més cohesionat, més dinàmic, més informat, i un govern municipal que treballarà per a tots i totes per igual, sense distincions ni preferències, amb total transparència i amb molta atenció de com i en què es gasten els diners públics. Nosaltres ens comprometem perquè això sigui possible, oferint-vos la nostra experiència i la nostra empenta. Us demanem que confieu en nosaltres i que el proper dia 28 de maig ho posem en marxa plegats, votant al Partit dels Socialistes, candidatura de Progrés. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Gurrera. I ara donem el torn de paraula a la senyora Marta Montagut, candidata d'Esquerra Republicana. Veïns i veïnes de Móra d'Ebre, estem preparats per a seguir caminant al vostre costat, posant les persones primer, donant vida al poble a través de la nostra identitat morenca. Per un camí que hem obert i volem que sigui tan llarg i ample com vosaltres vulgueu. Us demanem que confieu en nosaltres. Estem disposats a treballar, a decidir, a escoltar, a proposar, a millorar i a transformar el nostre estimat poble. No dubteu que he fet aquest pas amb la consciència de la necessitat d'un canvi, d'una altra manera de fer. Siguem valents i valentes i feu-me la vostra alcaldessa, com a dona, mare, treballadora i molt morenca. Mai us deixaré sols. Us cuidaré i donaré el millor de mi. Venim a sumar i sempre sereu la meva prioritat, perquè treballar per la gent que estimes és la millor decisió que he pres mai. Us ho heu de creure, el futur de Móra és a les vostres mans. El diumenge 28 de maig voteu a l'equip d'Esquerra Republicana de Catalunya. Moltes gràcies, salut i endavant. Moltes gràcies, senyora Montagut. Ara té el torn de paraula el senyor Eduard Marc, candidat d'Endavant per Móra. Sí, gràcies. Soc l'Eduard Marc i si estic aquí, si em presento liderant Endavant per Móra juntament amb la Raquel i el nostre equip, és perquè veiem que el poble ens necessita. Móra s'està morint, no ho dic només jo. Ho dieu tots vosaltres cada vegada que parlem i em sento en l'obligació d'assumir la responsabilitat de fer reviure el poble que m'ha fet ser qui soc. Si estic aquí és per liderar el canvi que ja és necessari, per generar vida, per generar opcions i oportunitats, perquè el cor de Móra torni a bategar i per millorar significativament la gestió dels nostres impostos, millorar els serveis i, sobretot, atendre les persones, millorar la seva qualitat de vida. No estic de pas si em presento per a guanyar i poder implementar els canvis que porto treballant des de fa 4 anys. En el nostre logo tenim un arbre, una morera, que representa les nostres arrels morenques. Posarem els nostres coneixements, el nostre temps, el nostre esforç i ens deixarem la pell per aixecar el poble. Tenim un pressupost de 6,7 milions d'euros de gestió directa. Vosaltres els veieu pels carrers? Nosaltres tampoc. Anem acabant, senyor Marc, sisplau. Hem treballat intensament durant els últims 4 anys per estar preparats des del primer dia que guanyem. Ho farem bé, confieu en nosaltres. Som un equip que ens complementem, som el millor equip. Un canvi per tots és necessari i cada vegada està més a prop. Endavant per Móra és l'única opció sòlida per a gestionar i tornar a donar-li vida al poble. Us demanem la vostra confiança, no us defraudarem. Moltes gràcies, senyor Marc. I acabem amb el senyor Rubén Viarnés, candidat de Junts per Móra d'Ebre. Gràcies. Bé, ja veiem qui ha elaborat i presentat propostes realitzables i qui vol estirar més el braç que la màniga i ser realista. És un honor formar part del millor grup de persones i el més preparat per encapçalar els reptes de futur i de progrés que ens arriben. És un honor encapçalar els treballadors de l'Ajuntament que s'estan deixant la pell dia a dia, vale? Perquè continua sent el millor lloc per viure amb una alta qualitat de vida, prosperitat, equitat i d'oportunitats. És un honor voltar per aquestes conselleries i ministeris representant a tot el poble i lluitant pel que sabem que és nostre. És un honor i una gran responsabilitat. Per això, jo i tot el meu equip ens comprometem a continuar fent de Móra d'Ebre, encara més, la capital interior de les Terres de l'Ebre, per continuar sent un referent. El diumenge 28 no deixeu que altres decideixin per vosaltres, perquè teniu el poder de marcar la diferència. Vota i fes que la teua veu s'escolti.
Vota per la proposta més sòlida per consolidar el futur de Móra d'Ebre. Vota futur, vota progrés, vota Junts per Móra d'Ebre. Moltes gràcies. Doncs... doncs amb aquests minuts de cada un dels candidats i candidates a l'alcaldia d'aquí a Móra d'Ebre, donem per finalitzat el debat d'avui electoral d'aquí, aquí a la Llanterna Teatre. Primer de tot, agrair a l'Andreu Prunera per ser aquí amb nosaltres. Moltes gràcies, Andreu. Moltes gràcies a vosaltres per la confiança i fins aviat. I agrair a tot l'equip de Ràdio Móra d'Ebre que ha fet possible aquest debat, a Tono Canalda, que està des de l'estudi de Ràdio Móra, l'Albert Cots, el tècnic que està aquí organitzant tot aquest tinglado que tenim muntat, a la Laura Cruz, que és la locutora, i també a Floristes Agrocamp per la sessió d'aquests centres florals que podeu veure aquí damunt de l'escenari, i també al Teatre La Llanterna i l'Ajuntament de Móra d'Ebre per la sessió d'aquest espai per poder fer aquest debat. Doncs fins aquí, molt bona nit a tothom, moltes gràcies per escoltar-nos a la 87.6 de la FM, tothom que ens està escoltant a través de la ràdio, i moltes gràcies a tothom que està present aquí. Moltes gràcies i ara sí, un fort aplaudiment per tots els candidats.